presentació del curs de Noves Democràcies. És un curs que hem preparat des de la llibreria Sinúcia i l'Ateneu Candela. Com sabeu, està en el marc de Nociones Comunes. Nociones Comunes és una proposta d'una sèrie de gent d'una xarxa que tenim a tot l'estat que es diu Fundació de los Comunes, que és un intent de fer sessions autoformatives a partir d'experiències molt situades que travessen les nostres pràctiques polítiques, per fer-nos preguntes sobretot sobre el present i sobretot com intervenir en el present. Per tant, com heu vist segurament a la web de Sinúcia hi ha altres cursos d'altres temes. S'està fent un sobre el Codi Gallardón, sobre reformes judicials, quins nous camps d'acció col·lectiva hi ha en aquest terreny. Hi ha un altre sobre quan un cos col·lectiu pot, també a partir d'altres experiències situades. I aquest curs hem decidit posar-li el títol de Noves Democràcies, laboratoris i pràctiques en temps de crisi de la representació política. Creiem que és un tema que ara mateix és central, des de com la fractura oberta des del 2011 amb el 15M, que realment posa de manifest aquesta crisi de la representació, però que segurament té molt més llarg recorregut, però en un moment on la ciutadania diu prou, veiem aquesta expressió pública a les places i als carrers. Abans de tot, m'agradaria presentar-vos el nostre convidat d'avui, que és l'Ismael Peña. És un company de la Universitat Oberta de Catalunya, de la UOC, i vam coincidir una mica després del 15M, més o menys, a través de la universitat, i ell està a l'àrea de dret de la UOC i ara, des de fa uns mesos, treballa també en temes d'educació i noves tecnologies a la Fundació Jaume Bofill. És difícil dir la seva especialitat perquè toca molts temes, però sempre toca molts temes vinculats a les tecnologies de la informació i la comunicació, sobretot en temes d'educació, en temes de política en xarxa, etc. Ha fet des d'assessories fins a classes, a dret, a educació, etc. Després, la gràcia també és que al final podem tenir un diàleg també a partir d'aquesta experiència. I també, des de sempre i des que ens vam conèixer, un diàleg molt proper entorn a l'actualitat, a les pràctiques de moviment i als nous experiments polítics que emergeixen, no des d'una mai tenir una postura dogmàtica, sinó al contrari, tenir una postura interrogativa, crítica, però alhora com molt possibilista, una de les virtuts de l'Ismael. I per això avui el tenim aquí. Llavors, així a nivell metodològic, tenim més o menys una hora i mitja de sessió. La idea és que qui vulgui tingui ordinador i es pugui connectar en aquest pad, que tenim la direcció apuntada aquí i aquí. La idea és fer com una mica d'acte col·laborativa de la sessió, perquè al final quedin sintetitzats totes les sessions i us podem enviar un petit document de síntesi de tot el curs amb les conclusions i amb el resum de totes les sessions. Podeu tuitejar fent servir aquest hashtag, que és NDemocràcies, també per si voleu seguir el fil de la conversa a Twitter. I jo faré una breu intervenció, intentaré allargar-me molt poc i després li donaré la paraula a l'Ismael i llavors obrirem una discussió. No sé si hi ha algun dubte abans de començar amb els curs o els temes tècnics. En principi de moment estem bé, si vingués molta més gent, de cara al proper dia intentarem veure si ens hi cabem, però de moment estarem així ben arropats. Jo avui ataco, intentaré ser molt ràpid. Algunes dades que jo crec que són interessants per parlar de la crisi de la democràcia. Dades del 2012, el 80% dels ciutadans desconfien dels partits, dels polítics del Parlament, el 75% dels governs i el 60% dels ajuntaments, de la monarquia, de l'església i dels bancs. Un 95% de la gent encastada pensa que la classe política és corrupta, un 95%. Veiem, segurament, totes les enquestes indiquen que hi ha una profunda i clara desafecció
sobre la nostra classe dirigent. Podem parlar d'una descomposició de les institucions del segle XX o una putrefacció de les institucions del segle XX, però a mi m'agradaria més parlar de el que realment està putrefacte és l'opinió, no? O sigui, l'opinió, perquè realment les institucions tenen una capacitat molt gran de blindar-se sobre mecanismes de funcionament molt estàtics, no? Per tant, podem veure institucions amb una profunda crisi però que no es transformen en absolut. Posar un exemple, el poder judicial o una administració local. Tothom sap el complicat que és fer qualsevol cosa amb un ajuntament, per posar un exemple. Una altra cosa interessant, per no donar només males dades, és que tot i així la implicació de la gent a les protestes ha crescut molt, no? Més d'un 26% de la gent en una enquesta que s'ha fet de l'enquesta social europea, el 25,8% de la gent ha participat en algun acte de protesta, no? Quan la mitjana europea està al 6,7%. Per tant, veieu un nivell de protesta molt per sobre de la mitjana europea. I tot i així, tot i que les coses estiguin tan crues, el nivell de felicitat dels espanyols està molt més alt que per sobre la mitjana europea, que estaria en un 7,2 o sigui. O sigui que la gent aquí és més feliç que segurament a altres llocs on segurament té una solució. Ho dic perquè de vegades no hi ha una correlació directa i la felicitat de vegades també té a veure segurament amb la possibilitat, amb la forma de protesta. Us volia ensenyar una cosa que crec que és interessant, que és i sobretot parlant del tema de la democràcia, un cop ja he ensenyat aquest gràfic, però és un gràfic sobre les búsquedes a Google des del 2008 fins a l'actualitat, no? I he agafat 4 conceptes, que és democràcia, corrupció, economia i crisi. Economia perquè és un terme bastant estàndard, crisi, veiem un pico aquí el 2008-2009, que és quan comença la crisi, i llavors el 2011 veieu un pico gegant, que és la paraula democràcia, no? D'acord? El 2011, de cop tothom comença a preguntar-se què vol dir això de la democràcia. Crec que és un gràfic bastant tonto, però crec que és molt representatiu precisament de com una cosa que en principi estava en l'interès general molt baix i en comparació als altres conceptes té un pico, no? La corrupció no ho veiem res destacable, hauríem de rascar una mica més d'aquestes dades. Però bueno, quina és la cosa interessant precisament d'això? Aquest gràfic té una mica de trampa perquè en realitat les búsquedes són per democràcia real, no per democràcia. Democràcia real, que sabeu que és un dels impulsors del 15M, no? La gent buscava, si mirem aquí baix, la gent buscava la paraula democràcia real, hi ha el 80% d'aquesta gent, no? Democràcia real, ja, clar, la gent buscava, però per què tothom buscava democràcia real? Ja, no? Si tu mires les webs més visitades del 2011 al món, les 100 webs més visitades i surt democràcia real, ja, no? Vull dir que és d'alguna manera un índex significatiu de l'impacte global d'això. Amb això només vull dir que amb el 15M ho posa tot potes en l'aire. Ja hem parlat molt del 15M, intentaré dir 4 coses molt ràpides de les coses que estem treballant del 15M i quines creiem que són les contribucions del 15M o de les formes de fer del moviment que ens poden servir per fer aquesta lectura sobre les noves formes de democràcia. El 15M ha sigut un laboratori, i està sent, i segurament seguirà sent, un laboratori de pràctiques polítiques brutal, no? Un nivell d'incorporació d'aprenentatges i acceleració de pràctiques molt ràpid. Hem après a fer moltes coses que no sabíem fer. Jo què sé, fa 2 anys ningú sabia que era un streaming, fa 2 anys ningú sabia que era un hashtag, i segurament això que on estem prenent les actes, que és el titanpat aquest, ningú tampoc sabia ben bé què era un PAT, i el PAT ha sigut una eina de comunicació i informació i quasi destrucció massiva, no? Perquè no hi ha campanya política avui que no s'hagi organitzat amb un PAT, no? Si volem, inclús podríem rescatar, per exemple, per parlar d'algú recent, el cas de Gamonal, on hi havia 60 persones treballant en un PAT preparant precisament la campanya de mobilització a nivell estatal de protestes de suport a la mobilització d'allà. A mi m'agradaria parlar només de 2-3 coses que crec que són fonamentals i que estem treballant així en profunditat per veure si realment són així o no, que és aquesta idea d'això que parlem del nucli dinàmic i d'un lideratge distribuït. O sigui, el 15M no té un líder, no té un cap visible, no té un partit que el representi, sinó que
molts líders que són identitats col·lectives molt fortes, com al principi és democràcia real ja, però no sempre ho és. Hi ha moments que ho és la PA, hi ha moments com ara que pot ser la Marea Blanca, moments on una identitat col·lectiva pren com el lideratge del moviment i aconsegueix centrar tota l'atenció del moviment i d'alguna manera tota l'energia col·lectiva es focalitza cap allà. El lideratge distribuït, un dels primers aprenentatges del 15M. El segon, que acabem definitivament amb aquesta tonteria de pensar la xarxa i el carrer com una cosa diferenciada. La xarxa i el carrer van de la mà, la gent està al carrer tuitejant, fent streaming, parlant pel Facebook o des de casa comentant la manifestació, etc. Ja no es pot imaginar com aquesta dualitat absurda. I la tercera és el paper de com la qüestió emocional, com realment hi ha estudis que diuen que hi ha una mobilització efectiva molt forta, que és realment el que produeix que hi hagi explosions, que és el que tu estàs veient, el que tu estàs sentint, el que t'estàs comunicant, t'afecta i això fa que tu acabis implicat en alguna de les coses que estan fent. Una de les coses que estem treballant ara amb les recerques que estem fent i sobretot a partir de l'experiència que estem tenint als moviments és sobre la necessitat dels impactes. O sigui, el moviment està molt bé i està innovant molt i és molt guai perquè són les xarxes allà que s'interconnecten, però què és el que aconsegueix? No sé, ara hem vist de la Marea Blanca i com s'aconsegueixen parar la privatització de 6 hospitals. La PA segurament és una de les experiències més interessants en aquest sentit, la capacitat de donar respostes concretes, la capacitat de donar respostes concretes a problemes concrets. Però no entrarem a veure en aquest curs tant això, sinó entrarem a veure, sobretot a la sessió d'avui també, amb els impactes en les institucions, amb com s'estan transformant aquestes institucions i realment quines possibilitats hi ha de fer algun tipus de hacking, o sigui, no sé, de rebombori intern de hacking que ens permeti no només posar del revés, sinó transformar radicalment aquestes institucions perquè responguin precisament a tota aquesta innovació que s'està produint. Podria ensenyar diverses coses, però com que avui el protagonisme el té l'Isma, només una cosa, sobretot de la forma red, que és la forma amb la que ens agrada treballar. Aquí és un gràfic, això és un gràfic que estem veient a temps real, la interacció que s'està produint al voltant de la conversa que estem tenint entorn d'aquest curs. Això és una tonterieta només, però aquest tipus d'interacció d'alguna manera també ens explica molt sobre les formes que tenen i molt amplificades les comunicacions en red. Veiem nodes centrals, nodes secundaris i que es van movent. Quan pensem en una xarxa mai veiem la dimensió dinàmica. És interessant pensar les xarxes com que realment estan sempre en moviment, no és una foto, és una foto que està en continu moviment. I això és el que passa amb les organitzacions polítiques dels moments, jo crec, del segle XXI i els que venen. Si ara algú fes un tuit, sortiríem aquí una boleta i ja passa, si voleu després ho trobem. I una altra cosa que us volia dir sobre el tema de les emocions i el tema de la viralitat és que no s'entén el moment d'explosió, a veure si m'ho carrega això, no s'entén el moment d'explosió sinó sense l'impacte aquest emocional. Això és una foto que es veu la policia aquí, això és a Turquia, i tota una manifestació brutal de gent. Algú es fa un tuit d'aquesta foto i aquí en cosa de molts pocs minuts veiem com es viralitza aquesta foto a través de retuits. Aquí veiem com l'ha retuitejat un altre i mira, en cosa de 2 minuts ja porta 1.000 retuits. Vol dir que això està arribant a milers de persones a temps real perquè aquesta foto t'està dient alguna cosa que no només et sedueix per la foto, sinó que et produeix una indignació, et produeix com una emoció forta que dius, hòstia, hem de fer alguna cosa davant d'aquesta situació. Això també en part explica una cosa que no parlarem avui, haurem de fer un altre curs, però que també és molt interessant precisament sobre l'emergència de nous moviments al món, com aquesta capacitat transfronterera que tenen els moviments d'interrelacionar-se i comunicar-se. Aquesta possibilitat es produeix gràcies a això, perquè precisament aquestes xarxes no coneixen de cap tipus de frontera, al contrari, coneixen de la multiplicació d'aquesta informació. I per acabar, i anant al títol de la sessió d'avui, sobre la democràcia en xarxa i sobre els nous models, jo només volia dir
estem en un moment històric, estem en un moment d'enorme oportunitat i innovació en les pràctiques col·lectives i que és un moment que, tot i que hi hagi moltes dificultats, és molt interessant viure, no? En aquest sentit, cada dia veiem l'emergència de noves pràctiques distribuïdes, de laboratoris concrets que d'alguna manera ens donen pistes de com ha de ser aquesta democràcia del futur que de vegades parlem i que segurament tindran a veure amb aquests lideratges distribuïts, tindran a veure amb l'accés a la informació, amb la transparència, però no només amb l'accés a la informació i la transparència, sinó també amb un control, això és una batalla que ara mateix està molt perduda, però un control de les pròpies infraestructures de la comunicació, no? Que per sort encara no estan en mans de la ciutadania, sinó estan en mans d'alguna gent que quan l'Obama els truca els hi passa les dades, no? Com s'ha vist en el cas de la SNL. Segurament ens trobarem amb límits de tot tipus en aquest procés, però des d'una perspectiva optimista i del moment històric que s'ha d'intentar, i per això plantegem aquesta discussió i aquest curs aquests dies en el marc també de les properes eleccions europees, d'obrir un debat tant de tipus de models que s'estan donant avui en dia com de plantejaments que s'estan fent entorn a aquestes qüestions per poder discutir i per poder analitzar amb més profunditat aquests mesos que es venen i aquests anys que seran segurament molt interessants. I amb això li dono la paraula a l'Isma, que merci per venir i continuem. Bona nit o bon vespre a tothom. Primer de tot, i si no ho sap l'Arnau, però em fa molta il·lusió estar aquí, perquè els que estem amb un peu al carrer o intentem tenir un peu al carrer i un peu a l'acadèmia, que es rebin en un lloc amb aquesta solera, per mi fa molt de currículum. Dit això, jo porto una cosa enllaunada, si la voleu destrossar, cap problema, és a dir, parem tot el que vulgueu, anem endavant, anem enrere, discutiu, dissentiu, feu el que vulgueu amb el que porto enllaunat. Porto 3 parts. Una, vull explicar més o menys per què parlem que tenim una crisi múltiple, és a dir, perquè hi ha gent que diu que tenim una tormenta perfecta de crisi, doncs t'explicar molt ràpidament, perquè no és la idea d'avui, em sembla, però sí donar un gran context de quin és l'àmbit de megacrisis o multicrisis o metacrisis que estem patint ara. Però una segona part que és baixar-ho a casa, hi ha molta gent, ara ho deia l'Arnau, no? Hosti, les institucions són molt resilients, sembla que els rellisqui tot, i això ho aprofiten alguns sectors o alguns àmbits per negar que hi ha una crisi, que hi ha una desafecció, que hi ha... Però jo sí que portem un bon reguitzell de dades i d'anàlisi dient que sí, que les institucions estiguin aguantant molt bé i sembla que amb molt bona salut, no així la ciutadania. Llavors, realment aquesta dissensió o aquest desafecte o aquest, digueu-li com vulgueu, és real i es plasma en una sèrie de qüestions. I l'última part, que és la part que em fa més por, que em va dir l'Arnau, has de ser propositiu i proposar coses. Bueno, doncs intentaré fer una sèrie de... Ja no tant de propostes, però sí, diguessin, ara ets president d'on no vulgui o ministre d'on no vulgui tampoc, per on començaria jo a gastar-me els diners de la gent? Probablement pocs diners, jo crec que hi ha coses que són molt fàcils de fer, que són, no diré gratuïtes, però que tenen molt cost financer, però tenen molt de cost polític, que segurament és pel motiu pel que no es fa. Llavors intentaré centrar-me en aquí. Dit això, si vols el passo jo, aquí, o no, que va ara. Ara sí. Crisis. Hi ha moltes, jo crec que n'hi ha moltíssimes, llavors comencem al revés, en lloc de dir la crisi econòmica i explicar-la, us ensenyo un exemple i després veiem a quin nom li posem això, no? Això és una notícia de fa, res, mig mes o 15 dies, 10 dies, que és quan paguen les grans multinacionals a cada país. En concret, en aquest cas d'Espanya, grans multinacionals vol dir a Google, Apple, Amazon, Facebook, Yahoo, és a dir, multinacionals que corren per la xarxa, que no estan subjectes a cap jurisdicció estatal, i el que vol dir és que, tot i que la seva xifra de negocis, que no ho veieu, us ho explico, sigui espectacularment alta, resulta que tenen pèrdues. Google té pèrdues a Espanya, Apple té pèrdues a Espanya, Amazon té pèrdues a Espanya, Facebook té pèrdues a Espanya, o gairebé les té, i sobretot no paguen impostos, que com que tenen pèrdues no paguen impostos, no? Aquest és l'exemple de les tecnològiques, però podríem anar a moltes altres que operen amb sucursals a Espanya i la matriu està a un altre lloc, normalment o curiosament està a paradisos fiscals o llocs on el tema dels impostos està molt tolerat. Això és un exemple, per mi, bestial d'una de les crisis. L'altre exemple és aquest, que sembla que no estigui relacionat, però en el fons és el mateix. El que costa portar una samarreta de l'interior de la Xina al mercat d'aquí al costat és
menys d'un cèntim d'euro. Això és el que costa una samarreta. Evidentment les has de portar a cabassos, moltes gràcies. Has de portar cabassos de samarretes, és a dir, un contenidor ple amb unes 40.000 samarretes, si no surten els números. Però en qualsevol cas ens demostra d'una manera, no només com les multinacionals d'internet, sinó qualsevol multinacional pot operar lliurement a tot el món, a cost, no diré zero, però el mercat és a tot el món. I la primera crisi és aquesta. Tenim ara mateix uns estats, digueu-li estats-nació, digueu-li nacionalitats, no és igual, que operen amb unes fronteres i la resta del mercat no, l'economia no. I això és un problema. Jo no estic ni a favor ni en contra de la globalització, vull dir, no crec que sigui aquest el debat, si voleu després el podem obrir. En qualsevol cas el que vull dir és que hi ha una disjunció, una dissolució entre l'àmbit on opera la llei i l'àmbit on opera l'economia. I si voleu en altres paraules, l'àmbit on opera la democràcia, el meu vot, i l'àmbit on opera la meva butxaca o els meus diners, normalment els diners dels altres. És una primera crisi espectacular, innegable, i que està aquí i que ningú està adreçant. Europa potser una mica, la ONU segurament no, l'Organització Mundial del Comerç sí, la OMPI de propietat intel·lectual sí, llavors tenim l'economia organitzant-se globalment també a nivell d'organitzacions i la democràcia no. Un altre canvi, estem acostumats a una societat industrial on les coses es toquen i això vol dir que tenim escassedat de mitjans, d'energia, de mitjans materials, de fusta, d'ovelles que fan llana i coses així, i ens costa molt ajuntar-les a aquest lloc on estem ara. Antigament el que feia era reduir aquest cos de transacció. Agafava les filatures o tot el procés del teixit o del que hi hagués teixit, no? I el que feia era baixar aquest cos de transacció i tenim uns intermediaris. A la política passa el mateix. Jo soc bastant enemic de conspiranoies, llavors crec que els partits polítics, crec que els parlaments, crec que els governs tenen un sentit de ser que és aquesta intermediació. A baixar els costos de fer democràcia, a baixar els costos o pujar l'eficiència o pujar l'eficàcia de prendre decisions col·lectives. I això és eficient. Aquesta jerarquia, tot i que ara potser no ens agradi massa, és molt eficient i molt eficaç en aquest àmbit on necessitem el contacte físic, on necessitem accedir físicament a les persones o als continguts o al coneixement. Dieu-li llibres, dieu-li savis, dieu-li el que vulgueu. Fa 15 anys, fa 20, fa 30, fa 40, no més enllà de fa 50 anys, això s'acaba per sempre. Digitalitzem les comunicacions i la informació i aquesta escassedat s'acaba per sempre, almenys en el que fa referència al que és coneixement, al que és informació, al que és comunicació. L'aigua i el menjar segueixen sent escassos, evidentment, i el petroli també. Però tot el que moltes institucions feien anar, universitats, escoles, parlaments, governs, ONGs, sindicats, diaris, discogràfiques, s'acaba. O sigui, el fonament que les mantenia en peu s'acaba. I això, no perquè siguem uns àcrates, sinó perquè és més eficient i més eficaç, la xarxa fa que per gestionar coneixement i comunicacions sigui molt més eficient, molt més eficaç. Punt. No és una interpretació, no és, com deia, no és ser àcrata, no és ser diferent, no és ser un contestatari, ni un friki, ni un hippie, és un fet. És a dir, la xarxa és més eficient i més eficaç per gestionar coneixement que la jerarquia. Punt. Que les institucions encara no estiguin com a xarxa, això és una altra història i proveeixen altres barreres, no? Però això, insisteixo, això és un fet. El qual ens dona una altra crisi, que és aquest desajustament entre institucions industrials que han funcionat molt bé durant 300 anys i unes noves maneres de fer i uns fonaments que s'han enfondrat, que és les limitacions d'accés físic, de replicar la informació, de comunicar la informació, de difondre la informació, de crear nou coneixement, etc. Això és una crisi que ningú està adreçant pràcticament. De fet, el que tenim ara és baralles al Parlament i als mercats perquè alguns estan a l'antic model i uns al nou. Discogràfiques és un model, la PA i els partits és un altre model, és a dir, no pensem només en producció, vull dir, tenim ara mateix la PA amb un model nou i els sindicats amb un model vell. Fem la transició cap al nou. I si voleu, doncs els partits no fem-ho, no? Més. En 30 mil·lisegons es donen milers i milers de transaccions bancàries. S'estima que entre els 50, automàticament, evidentment, en 30 mil·lisegons no dona temps de fer-ho personalment, no? S'estima que entre el 50 i el 75% de les transaccions bancàries, bursàtils, en el món són automàtiques. Es detecta que hi ha una mínima variació, aquí veieu que és un cèntim, la variació d'un cèntim de dòlar es detecta, hi ha màquines que ho detecten i fan la transacció, compren o venen en funció de
una dècima o una centèsima de dòlar que han trobat de diferència. Hi ha grans guanys, és a dir, ara ja això ha baixat perquè hi ha molta més competència, però s'estimava que aquestes empreses podien aconseguir d'entre el 50 també el 25% de guanys del total de la borsa fent aquestes transaccions automàtiques. Encara és així, no la part dels guanys, sinó la de les transaccions. Llavors, quan diuen que la borsa va malament o va pitjor, jo entenc que és perquè hi ha un bug amb un ordinador que fa aquestes coses. Insisteixo, 50-75%, depèn de qui l'estima, de totes les transaccions borsàtils del món són automàtiques. Ja tenim una crisi financera. No és casualitat que si deixem totes les mans de robots, Déu me'n guarda i no ser un ludòpata, un ludita, ludòpata també, ens passen aquestes coses, no? Les coses s'enfonsen, no hi ha crèdit perquè els diners van cap a un altre lloc. Tenim una economia financera i una economia real totalment dissociades. Amb la crisi que hi ha hagut i no entraré en els detalls de com l'hem solventat o no. En qualsevol cas, tenim aquest problema. Els mercats financers van per una banda i el món va per una altra. I més van totalment desbocats i en mans de programadors més que de, ja no diré analistes financers, sinó de senyors que vetllen perquè aquests diners facin el servei que havien de fer, que és lubricar o dinamitzar l'economia real, perquè vol dir llocs de treball, producció, que tots estiguem contents. I una gràfica que ja la coneixeu tots, que és la satisfacció amb la situació política. És a dir, baixa, han picat des del 96, després hi entrarem més a fons en això, que és la part de la segona part. I a més, el problema és que si la situació política pot tenir una repuntada, no ho és el sistema democràtic. Això és la primera part més forta, no? És a dir, la situació política igual creiem que pot millorar, el dia que es morin tots els corruptes, doncs igual millora, però desconfiem cada cop més del sistema democràtic. Amb els problemes que després veurem que té això, populismes, dictadures, totalitàcies, etc. I això és el quart, o la quarta crisi. Insisteixo, podíem agrupar-les en una, en dos, en tres, o esmicular-les en 8. En qualsevol cas, volia posar aquests exemples que em semblen molt importants. En aquest cas, crisi ja del sistema. En el fons, és tot el mateix. Tenim una globalització que acaba amb els grans estats, tenim una economia que va per la seva banda, en conseqüència d'aquesta dissociació de la democràcia o de política i economia, l'economia financera, com que l'economia real també va pel seu compte, va pel seu compte, i en el fons aquest desconfiat dels que se suposava que havien d'estar dalt vetllant per tota la resta. Molt bé, fins això, o fins aquí, la foto àmplia, el zoom obert. Què ens passa a Espanya? O què està passant? És a dir, com es tradueix això en el dia a dia? Dos exemples petits, que segurament els coneixeu de sobres. Un, a Egipte volen fer fora un senyor que creuen que no respecta massa els drets humans. Opció 1, la lògica, la democràtica. Anem al govern egipci i li diem que sisplau el dictador dimiteixi. Anem a la ONU i demanem que sisplau hi hagi boicot. Anem als Estats Units i demanem a la senyora Clinton o als anteriors que sisplau retirin el recolzament al govern egipci. Això no passa, anem al carrer i d'una manera totalment novedosa aconseguim o aconsegueixen fer bullir l'olla. Fer bullir l'olla vol dir que amb contingut generat descentralitzadament i pels propis ciutadans s'aconsegueix saltar els grans mitjans, no directament, sinó a través del Jazeera, que en aquell moment no era encara un gran mitjà, i aquí aconseguim, o aconsegueixen, en certa manera, jo crec que va ser una de les raons, arribar als ciutadans americans que al seu torn ho reboten cap amunt a la senyora Clinton, que acaba dient vostè, el nostre fill de puta, ja no ho és. I és quan el dictador cau. Simplifico moltíssim una cosa que segurament és molt més complexa, però vinc a recuperar una cosa que deia abans l'Arnau. Gent que està al carrer, és a dir, no és el partit de l'oposició, no és igualment el partit que està al govern, sinó gent que està al carrer que de baix a dalt fan que arribi als mitjans, que arribi a altres ciutadans, en aquest cas per mi és molt important això, aquest ciutadania a Occident, és a dir, no és directe, sinó que s'aconsegueix anar a fer salts de granota i arribar a uns, en aquest cas, 300 milions d'americans, sobretot, i diguem 300 o 400 milions més d'europeus que aconsegueixen posar-ho a l'agenda dels grans mandataris mundials i que fer que caigui. Després ho simplifico moltíssim. Un altre que per mi és molt xulo, que el coneixeu segur, i que crec que és un exemple que s'hauria d'estudiar en els llibres d'història mundial, si no l'any que ve, potser d'aquí 2 anys. I ho dic en sèrio, no perquè sigui de casa ni perquè em sigui simpàtic, que ho és, sinó perquè crec que és realment un exemple brutal que exemplifica molt bé aquestes 4 crisis que veiem abans i com hi ha una sortida alternativa. Tenim uns senyors que volen jutjar un dels presumptes causants de la crisi financera a Espanya.
no ho aconsegueixen per la via normal, que seria que en el Parlament algun partit recollís el guany, després va passar, però en el moment en què surt el tema no, els mitjans tampoc estan per la labor i diuen, com ho farem? Anem a fer bullir l'olla, anem a col·locar el tema a l'agenda. I es aconsegueix mitjançant prescriptors i tothom apuntant-se al carro del hashtag, al blog, al Facebook, al wiki, el que sigui, arribar a molta gent que fa bullir l'olla, a molta gent que ho amplifica i arribar als mitjans. Llavors, missió 1, fer que allò estigui a l'agenda pública, sense cap tipus d'intermediari, sense cap tipus de gran institució. 2, necessitem jutjar aquest senyor, necessitem diners. La justícia no és barata, no és gratuïta. Com ho farem? Doncs en 24 hores aconseguim que gent que no ens coneix de res donin diners per a aquesta causa i financiïn aquesta qüestió. Insisteixo, descentralitzadament ningú es coneix, o més o menys ningú es coneix, de forma totalment descentralitzada entre 47 milions d'espanyols. I per últim, necessitem proves per acusar aquest senyor. Tenim milers i milers d'accionistes i estafats per les preferents, presumptes estafats per les preferents, perquè hi ha sentències a l'intern. Necessitem proves. En un passat no massa remot, això hauria estat impossible. Hauríem agafat a l'Arnau, posar-lo en un Renault 5 i fer les Espanyes perquè aconseguís les accions de tothom, no? O aconseguís propaganda, publicitat enganyosa, contractes... Bé, això s'aconsegueix també en poquíssimes hores a través de l'internet. I s'aconsegueix jutjar aquest senyor. Que passi amb ell o no, no entra dintre aquest PowerPoint, però en qualsevol cas la idea de que... La idea de que aquelles 4 crisis haguessin fet impossible això i en canvi hi ha hagut una manera alternativa de que això funcionés. I una altra cosa que per mi em sembla també molt simptomàtic, ja veurem què passarà, entenc que el context és molt complicat, simplificar amb el tema identitari i de la INDEP és molt complicat, però el que ens diuen les dades, insisteixo en les dades, és que hi ha aquest salt, és a dir, hi ha una part molt gruixuda d'extensió que s'alimenta dels 3 grans partits i hi ha una gent que aposta cada cop més per noves formacions descentralitzades i que tenen un peu al carrer i tenen un peu al Parlament. I aquí a la CUP no la veiem molt bé, hi ha la CUP aquí, que s'alimenta sobretot de l'abstenció, hi ha una part d'Esquerra, una part d'Iniciativa, una part de Ciutadans i els grans partits que van perdent pes. Després ho veurem millor això, però la idea que tot i que neguem aquestes crisis, comencem a tenir indicis potents. És evident que hi ha moltíssimes causes per qual aquest gràfic és d'aquesta manera, no és només perquè tenim internet i podem votar la CUP, podem votar altres partits grossos, però tot va sumant. I una última cosa que està passant i que és segurament la clau de volta o el roda del monitor en el bord de tot el que espera fins ara. Gent molt mobilitzada, cada cop més mobilitzada, és la part de l'esquerra, tot el que és el moviment del 15M estic molt ampli, i una alienació total dels grans partits. Fixeu-vos que entre el PP i Democràcia Real no hi ha ningú, millor dit, no hi ha cap vincle, només els mitjans intermediant o interferint, cadascú ho digui com vulgui, i no hi ha cap contacte, i passa el mateix amb el PSOE, amb la mobilització que hi ha al carrer. Això és molt bèstia, aquesta foto per mi és molt bèstia, hi ha d'altres més bèsties encara, hi ha d'altres companys, però aquesta és molt potent, és a dir, o hi ha mitjans o res, i aquí hi ha Izquierda Unida i els sindicats intentant acostar-se i sense perdre el peu de l'altre costat, no? I per mi és una molt bona foto del que està passant ara, és a dir, partits que viuen totalment aliens a la ciutadania i ciutadania que ha renunciat a interpel·lar els partits. Ja no dic que viuen aliens a la política perquè la política els acaba a sobre, però han renunciat a interpel·lar-lo. Molt bé, en què ens basem? Primera, gargots. Aquests ja l'heu vist abans, més o menys, Expectatives polítiques, confiances polítiques que van caient, són les 3 línies blaves, i la desafecció que va pujant. Després ho veiem millor. Això són dades del CIS, vull dir, que no són interpretacions que fem perquè ens venen bé. Ara us ensenyo una sèrie de gràfics i us explico què vol dir cadascun dels puntets. He agafat, en els gràfics que continuaran, la intenció de vot. Intenció de vot per què? Perquè el vot final sabem que és tàctic, és a dir, molta gent vota el PSOE perquè sap que Izquierda Unida no farà res, o vota a Esquerra perquè sap que no sé quin partit INDEP doncs no farà res, no farà, no podrà, o no sortirà, etc. Hi ha molta gent que votaria el partit feminista o que votaria el partit animalista i com que veuen que no sortiran, diuen, bueno, doncs, igual la iniciativa és el més proper, no?, a defensar els drets de les dones i els drets dels animals. Doncs, fem intenció de vot, que és una cosa prèvia que no obeeix aquest tacticisme. Agrupem el que jo en diré bipartidisme, PP i PSOE, resta de forces, amb o sense representació, i el blanc i abstenció que jo en diré desafecció en general.
Aquí els politòlegs ens diran que la desafecció no necessàriament és això, etc. Ens ho fem una mica així, ens ho creiem, fem un acte de fe i fem què està passant amb aquestes tres agrupacions en els últims anys. La primera és aquesta, intenció de vot a Espanya. Hi ha 4 fases molt interessants. Hi ha just el que passa després de la dictadura, o si volem, són els canvis de govern. Hi ha una primera fase que és el que passa després de la dictadura, que és que podríem dir la transició, on sobretot la dispersió o el número de forces que concorren va minvant, fins que arribem a la Pax bipartidista. Això són els governs d'Aznar, però coincideix en que PP i PSOE s'enduen més del 50%, normalment, una miqueta més, aquí. I la resta de partits es van barallant entre ells, els partits petits s'abarallen entre ells i l'abstenció. Normalment juguen a mobilitzar un vot o juguen a rescatar-lo, o jo li prego un vot a aquest partit petitó i aquest partit petitó me'n cedeix un. I els grans partits viuen aliens a tot això, és a dir, hi ha una gran pau. Això és bastant normal, que hi ha aquesta mena de convergència. És una enquesta d'intenció de vot a les eleccions del Congrés dels Diputats? Sí, a les eleccions generals, sí. Però feta cada 3 mesos, que és com funciona el FIS. Entenc que hi ha, pot ser, el que dic abans, pot ser criticable i hi ha gent que digui que votarà una cosa i és una altra cosa, no? Però segurament és la cosa més neta que tenim ara. De fet, si us hi fixeu, bueno, no us ho podeu fixar molt bé, però hi ha unes puntes cap avall, que és quan coincideix amb les eleccions reals. Llavors és quan la intenció de vot s'acosta més al que realment la gent vota, no? És quan la gent aquí diu jo votaré Izquierda Unida. Després no, després acaben tornant a votar el que havien de votar. Que havien de votar, diguem-ho, molt tàctic. Això és normal que hi hagi aquesta convergència, diguem que només els forts sobrevisquin. El que no és normal és que això torni a passar al revés. És a dir, aquesta convergència, aquesta pau, aquí tornem a caure i aquest bipartidisme torna a caure, diguem, d'importància a favor, i que és la part important, el que ens veurem millor, de l'abstenció o de la desafecció. És a dir, aquí el que està fent el bipartidisme és créixer restant abstenció. És a dir, els partits petits ja m'han dit els insignificants. És l'abstenció la que fa que baixi i va confiant en aquest bipartidisme. Aquí passa al revés. Els grans partits van caient i el bipartidisme creix. Això és el mateix que abans, que potser es veu encara millor. Veieu com l'abstenció van creixent molt, es redueix el no sap, no contesta, i és el bipartidisme el que va creixent moltíssim. Ara us ensenyo una sèrie de gràfiques, i aquest és el manual per interpretar-les. Quan veiem, en els eixos veurem un partit i un altre. Normalment veurem els dos grans partits contra els partits petits, o l'abstenció contra els partits petits. Quan ens movem d'aquí cap aquí, vol dir que hi ha hagut el partit que estigui aquí en l'eix de les abscisses, està perdent intenció de vot, però aquest no la perd. Veieu que és un moviment en horitzontal, aquest està perdent intenció de vot, però aquest d'aquí no la perd. Vol dir que obeeix a un altre motiu. Llavors, el pas d'aquí a aquí vol dir que aquest partit està perdent intenció de vot i aquest no l'està perdent. Normalment veurem aquest salt d'aquí a aquí. Els dos hi perden. Sí? S'entén? Vale, doncs si ho entén tothom no ho explico més. Com es compara el bipartidisme de desafecció? Tenim una primera època, fins al 95, on, el que deia abans, el bipartidisme, que està aquí les X, va guanyant terreny i normalment no ho fa a costa de la desafecció, ja hi ha una mica de baixada. El bipartidisme va restant força de... Totes aquestes graficotes que presentaré ara, que n'hi ha d'una dotzena, tenen sentit al final, Vull dir, sentit dintre la xerrada, vaja. Tenim la Pax bipartidista, on tenim que l'abstenció i el bipartidisme estan constants, és a dir, no es mou res. I tenim... és el període de l'Aznar. Tot i que podríem allargar una mica enrere, l'última legislatura de la González també podria entrar aquí. I això és on estem ara. Tenim un bipartidisme en caiguda lliure, és a dir, això ens movem cap aquí, en caiguda lliure a favor de només abstenció, és a dir, està creixent l'abstenció. I és quan diuen, no hi ha desafecció, i dius, perdoneu-vos del vídeo, joder, és que els 135 diputats, perdó, els 350 diputats són els mateixos. Per tant, clar, si mirem sempre la composició del Parlament, no hi ha desafecció. Però mai mirem això. Això és una cosa que els mitjans no ho fan sistemàticament. Miren els 350 diputats i diuen, doncs encara n'hi ha 350, dius, clar, però representen menys gent. Sembla obvi el que estic dient, però si mireu els diaris no ho és tant. Més, combinat moviment de bipartidisme que es menja la desafecció i boomerang. Bipartidisme que perd terreny enfront de la desafecció. Què passa amb les alternatives? Doncs el que dèiem abans. Al principi competeixen, llavors aquí és el moviment d'aquí cap aquí, també les
les alternatives, els partits petits, Izquierda Unida, Esquerra, Convergència, els nacionalistes també, van menjant terreny de la desafecció. A la Pax bipartidista aquí no es mou res. Realment aquells 8 o 12 anys, si agafem l'última de la González, no passa res en termes de canvis. I aquí, de nou, hi ha una pèrdua, això va cap aquí, una pèrdua de vots dels partits petits a favor de l'abstenció. Això és molt fort, és a dir, que el bipartidisme perdi vots i no el recuperi els partits petits, sinó que el recuperar l'abstenció és fort, i això és nou. Normalment l'abstenció és contra tota la resta de partits. Aquí no, i això reforça una cosa que abans era l'Arnau i jo començava dient la crisi. Tenim una crisi molt bèstia, no de desconfiar del PP i el PSOE, sinó desconfiem de tots. I això, almenys a la meva opinió, és molt fort, és molt dur. Moviment pendular, cap aquí, cap allà. La progressió cap a un costat i en vermell cap a l'altra banda. Alternatives i desafecció. No, perdoneu. Això era del PP i el PSOE, és a dir, ara... Això és PP i PSOE, com el PP i el PSOE es mengen els partits petits i com aquí, perdoneu, els partits petits estan tornant a menjar el PP i el PSOE, una miqueta. Aquí és on té. Alternatives i desafecció, que és el que he dit abans malament. Hi ha una mínima part de la desafecció que és menjada pels partits petits. Aquí, merienda de negros, el que deia abans, pràcticament cap canvi, els pocs canvis que hi ha són entre ells. I aquí ho he dit malament perquè estava pensant en la següent. Creixen les dues coses al mateix temps, creix la desafecció i creix el vot als partits petits. Després entendreu per què m'he equivocat, perquè després diré que creix molt més ràpid la desafecció que els partits petits. És a dir, resumint fins ara, el que està passant amb els partits petits de l'afecció és que, per una banda, els partits petits es mengen la desafecció i ara creixen tots dos al mateix temps. Aquí ho veurem tot junt. I veureu per què m'he equivocat, ho sento molt. El que passa en la primera etapa. Aquí teniu una combinació del PP, del bipartidisme amb els partits petits. I aquí del bipartidisme amb la desafecció. Si us fixeu, el bipartidisme es nodreix de la desafecció dels partits petits, és a dir, això va en aquell sentit cap allà, de les fletxes, i és el que el PP i el PSOE es mengen vots a tothom, tant dels que es queden a casa sense votar, com dels que votaven altres partits. Els 8 o 12 anys on no passa absolutament res, pràcticament res, i aquesta és la per mi forta, i és que els vots que perd el PP i el PSOE, que són d'aquí cap aquí, tot i que alguns es recuperen pels partits petits, més o menys 3 de cada 4 van a la desafecció, és a dir, els partits petits són incapaços d'absorbir tots els vots que perden el PP i el PSOE i van a parar a la desafecció. És a dir, hi ha molta més gent que deixa de votar que no pas que vota els partits petits, el qual és molt fort. Ara torno a d'abans, torno a dir-ho del mateix d'abans, és molt fort perquè representa aquesta desconfiança gran en el sistema. Insisteixo, això són dades, no és que m'ho inventi, no és que m'agradi més, no és que... són dades i estan allà, és el que la gent, milers de persones significatius i molt ben fet pel TIS estan pensant. Motius. Un, jo crec que aquest és molt important, ningú n'ha parlat, però que hi hagi un partit encabronant el sistema, que és el PP, vull dir, això també està en els diaris, no és una opinió meva, encabronant el sistema, vaya a ser el senyor González, vaya a ser el senyor tothom, vaya a ser català, etc. Sobretot des de després del Rajoy, des de després del Zapatero o durant el Zapatero és molt important. És a dir, aquesta crispació no ajuda en res a, sobretot si és destructiva i no és constructiva, a confiar en el sistema. Aquesta fi de la cultura de transició, de que tot valia, gent que no ha votat la Constitució comença a qüestionar-la. Fiu del bipartidisme, fins que no canvi la llei electoral segurament no, però en el cap de la gent, molta gent ha marxat ja també del bipartidisme. I segurament un impacte de la democràcia electrònica o d'una nova manera de política. Motius de l'abstenció. A mi m'agradaria pensar que no és el 15M, és a dir, aquest salt que tenim ara, si mirem la gràfica, m'agradaria pensar que el 15M comença el 13 de març del 2004. M'agrada pensar que tenim una primera inflexió en el Pásalo famós, el 2004, és a dir, on la gent s'adona, m'estan enganyant, és a dir, vaig al Guardian, vaig al Times, vaig al que sigui, en tots els diaris de fora, anava a dir els alemanys, clar, però perquè no me'l sé nom, el Deutsche Morning, gent que va a fora se n'adonen
que n'estan enganyant i que no està passant. Llavors, que s'informa a fora, que veuen que hi ha una nova manera d'entendre les coses, que internet ens pot ajudar moltíssim, com a mínim ens estar informats. Jo crec que hi ha una presa de consciència aquí de que hem de, que no ens podem fiar, de que ens hem d'informar d'una altra manera i que hem de fer les coses diferents. El Passo és un bon experiment, segurament fortuït, de que les coses poden ser diferents. I hi ha aquest laboratori que, per mi sorprenentment, mai es té en compte, que és on neix la PA, on neix UB de Vivienda, on neix No les Botes, on neix, és a dir, tenim des de 2004-2010, sobretot a partir de 2006-2005, en les primeres sentades per la vivenda, mogollon de noves maneres de fer, que no són hereves dels moments d'alterglobalització dels 90, sinó que són diferents. Quan dic no són hereves, no dic que siguin diferents les persones, segurament moltes estan relacionades, segur, sense cap mena de dubte, però són noves maneres d'organitzar-se, noves maneres de fer coses, noves maneres d'entendre, de relacionar-se, de construir debat, de construir el relat, de construir-ho tot. I després tenim aquesta prova pilot, el 15M, també fortuïta segurament, que és tot el que hem après aquests anys, aquests 10 anys o aquests 6 o 7 anys, anem a posar-ho en marxa, anem a veure si ho petem i veure si ho peta. Podríem anar aquí, podríem anar una mica més enrere a la primera ara, podríem anar més endavant a Occupy, podríem anar a Mèxic amb el lloc 132, podríem anar a 1000 llocs i veure com aquestes proves pilots han parat a tot arreu. Amb més o menys èxit, amb més o menys diferències, però a mi em sembla molt interessant perquè desmitifica una mica el 15M com a 15M i el mitifica molt com una cosa que no és puntual d'uns quipis que es tiren al carrer, sinó que ve d'un recorregut d'aprenentatge, el que deia abans l'Arnau, no? Al carrer, a l'assemblea, als ateneus, a internet, en els pads, en els fòrums, en el Facebook, al Twitter i tots aquests llocs. Llavors, coses, per concloure aquesta primera part, coses que jo crec que ens hem trobat, la foto finish, no? Uns partits que no estan donant resposta per aquelles 4 crisis, perquè són incapaços o perquè no volen, hi haurà una mica de tot segurament, una abstenció creixent i aquí 1000 dinàmiques, uns que tornen i diuen, bueno, pues votaré i em porten arreu, Izquierda Unida perquè no són tan dolents com el PSOE però m'ajudaran, o dic no, voto el PSOE perquè no guanyi el PP, un vot a càstig, partits populistes, no n'esmentaré cap, es coneixem de sobres, no val la pena que quedin registrats, o un vot a canvi a partits que tenen realment aquest peu al carrer, molt més participatius, molt més arrelats en el territori, amb o sense representació al final. Vull dir, hi ha moltíssims aquí que val la pena, o que hauria la pena llistar. Podríem començar per les CUP, que si tenen representació, podien anar als Pirates, podien anar al Partido X, podien anar, etc. Una miríada de partits que van sortint d'aquí. I la més important és aquesta, que és la que crea estabilitat. És a dir, gent que ens neguem a pensar que estiguin a casa tocant-se la pera i estan fent coses. Quan dic ens neguem vol dir que l'evidència empírica i de dades, insisteixo en dades, amb Fosforito i Comic Sans, el que ens diu la tradició espanyola és que no s'absté més d'un 10%. És a dir, hi ha només un 10%, 10-15, que milita en la desafecció, que milita en el vot en blanc, que milita en el vot nul, que milita en promoure que la gent no vagi a votar. Només hi ha un 10-15%. Ara estem pràcticament en intenció de vot en el 50%. Aquests tios no són els militants abans, estan fent alguna cosa, no estan a casa tocant-se la pera, estan fent alguna cosa, creiem alguns, no? I segurament, hi haurà alguns, segurament, i el que veurem ara són algun exemple de què estan fent aquests. Per arrodonir-ho, i simplificant ja, en formats ja amb quesitos, no? Ho dic, sobretot m'interessa perquè ens quedarem amb això per la part de propostes que m'ha obligat a fer l'Arnau. Teníem unes institucions molt poderoses, molt potents, que sucaven bé a la societat civil, i que a més tenien punts de trobada. Això és un esquema patillero, però crec que sintetitza molt bé. El vermell i el blau és fortuït. Tenim institucions, partits, sindicats, ONGs, que no se salvin, les ONGs també estan aquí, parlaments, etc. Que realment estaven molt ben arrelats a la societat civil, tenien molta representativitat, molta legitimitat. El que volia dir era que hi havia un espai molt ampli per informar-se, per deliberar, per rendir comptes, perquè aquesta verticalitat no era molt vertical, no era extraplomada, si voleu, no? Hi havia realment aquest espai de debat. Gent que anava als partits, gent que anava als ateneus, gent que anava a les ONGs, gent que discutia. I sí, a dalt de tot es prenien aquestes decisions, però la cosa baixava molt. Ara tenim aquesta cosa escarrancida. Insisteixo, no és la meva opinió, us he ensenyat milers de dades, que hi ha al darrere per simplificar-la aquí. Tenim institucions que no suquen a baix, si això fos les bieles d'un cotxe ja estaria gripat perquè no arriba a tocar l'oli. Llavors tenim aquestes institucions escarrancides sense pràcticament base, aquesta base que aquí no té ningú,
són desahuciats en el sentit polític de la paraula, també probablement del terme literal, i que no representen a molt poca gent, insisteixo, hi ha ONGs aquí també que ho estan patint, hi ha sindicats que ho estan patint, i què fan? Doncs tiren milles i decideixen, negocien per al seu compte sense encomanar-se a Déu ni a ningú. Hi ha deliberació en absolut, perquè no hi ha aquesta base àmplia. Què estem començant a trobar, o què seria lo desitjable? Segurament això. No tornar a la diàpoda fa 2, que és tornar a institucions verticals i molt industrials, sinó aquesta. Una societat civil molt més empoderada que puja cap amunt, s'informa més, delibera més, rendeix comptes i també participa, encara que sigui una mica, d'aquesta presa de decisions i negociació. Quan dic una mica vol dir que quan diuen què hem de fer amb els residus hipoclorístics del sulfat d'amoni no sé què, doncs igual me la pela, no? Jo què sé, que ho decideixi algú que en sàpiga molt, algú que estigui aquí dalt, doncs que ho decideixi, ja l'he votat per això. Però quan decidim què han de fer amb els diners als bancs rescatats, doncs igual sí que tenim opinió aquí, sobretot perquè aquesta recollida de demandes i necessitats sí la sap la gent d'aquí, i el problema sí que és d'aquí. El de l'hiposulfit cloramonídic, no. Però el que hi ha aquí, les cases, el menjar, les especulacions, probablement aquest debat podria ser-hi. I a més, molt més ric, perquè tenim unes noves eines que ens permeten estar més informats, ens permeten deliberar millor, prendre decisions millor i negociar millor. Doncs a mi m'agradaria que anessin cap aquí. Crec que en alguns casos hi estem anant, crec que no, però com anem cap aquí? Doncs anem a veure com anem cap aquí. Us he posat aquests estadis aquí de la democràcia en forma de rotllana. Podeu trobar aquests o podeu trobar d'altres, vull dir, cada maestrillo tiene su modelillo. El meu modelillo és que primer ens informem, mirem quins són els problemes de la gent, o quines són les demandes, no requerim tot problemes, volem un cine, no és un problema, és una demanda. Doncs ens informem quina és la demanda, quina és la necessitat que té la gent, quina és la situació del territori. Necessitem energia. Això és una cosa, informació. Necessitem energia, necessitem enxufar l'iPod perquè no en carregui, o necessitem enxufar la calefacció perquè no se'n mori el nen de fred. I aquests dos exemples són bons, és a dir, informació vol dir no només necessitem energia, sinó per l'iPod o pel nen. Això és informar-se. Deliberem, és a dir, mirem quines alternatives hi ha. La mat per la dreta, la mat per l'esquerra, sense mat, amb sense mat, amb plaques, sense plaques, doncs mirem. O una solució pel de l'iPod i una solució pel nen que es mor de fred a casa. Negociem, ens formem una opinió, veiem el panorama que hi ha, veiem totes les opcions que hi ha, mirem els problemes, fem un matching de problema amb solució i negociem. Amb la meva escala de valors, que és diferent de la de l'Arnau i és diferent a la del 4, mirem de negociar, prioritzar, veure com podem fer les coses. En el fons, si tenim un euro, doncs no val per tot. I després, decidim. Farem això, explicitem les preferències, o votem, o dir-li com vulgueu, decidim. Decidim i, en molts casos, li encarreguem a algú que ho posi en marxa. Mentre tinguem una democràcia representativa, això va així. Mentre tinguem una democràcia més participada, un altre sistema de gestió de l'economia, segurament això queda aquí, no? I després, si hem decidit que algú faci les coses, això ho mirem on estan les coses que t'hem dit que faries i com ho has fet i amb quines coses ho has fet. Molt bé. Informació. Fins ara no se'ns informava, punt. He dit abans que jo no era conspiranoic i ho reitero. Informar a tothom d'absolutament tot en un món sense internet tenia molt de cost. No dic que no s'hagués de fer, però tenia un cost inhumà, és a dir, imprimir totes les decisions del món, totes les decisions del món, per 400 milions d'espanyols, o per qui vulguin més frustrats, 7 milions i mig de catalans, imprimir-ho tot, repartir-ho amb els 2 cavalls per tot el territori, tenia un gran cost. Què feia? Doncs no s'informava. L'executiu informava els mitjans, els mitjans feien el que podien informar-nos a nosaltres, el que podien o el que volien. I aquí s'acaba la informació. I això és més o menys així. Exagero bastant, o no, però cadascun vagi al partit de torn o vagi al sindicat de torn i miri si es pot informar. Exemple real. Companys d'escó en el Parlament de Catalunya, companys del partit, cadascun dels seus escó, que no sap l'argumentari que fa servir l'altre per rebatre una política d'un altre senyor d'un altre partit. Això és literal. Ja no parlem del votant o el militant d'aquell partit que està donant els seus diners perquè aquell senyor o aquells seus interessos, no? El seu company de partit no sap l'argumentari per què i si es filtra. Doncs no se'ns informava. Teníem un partit del govern que informava més o menys en el Parlament informava els mitjans informaven a nosaltres. Coses que podríem fer ara i que jo crec que són estrictament necessàries. Dades obertes. Necessitem tenir accés a les dades.
Les hem necessitat sempre, però ara són gratis. És a dir, és gratis. No sé com explicar que és gratis, amb altres paraules que és gratis, no? És que no té cap cost. És a dir, cada dada que generes electrònicament, compartir no té cap cost. Parèntesi. Sé que hi ha gent que no té internet, sé que hi ha gent que no té ordinador. Tanco el parèntesi. No, dic perquè tenim biblioteques, vull dir, no debatem sobre la bretxa digital d'aquí i menys la bretxa d'accés. Però, fet aquesta salvedat, que jo crec que a Espanya ens podem saltar bastant, home, generar informació digital és gratis, compartir-la és gratis. Ja he pagat els 20 euros a DSL, he pagat els 20 euros al 3G, ja puc accedir. El Ministeri ja té molts servidors d'internet, és gratis. No voler-ho fer és un altre problema. Hi ha un salt, que entenc que és la veritat, que s'han de preparar alguns sistemes. I sí que s'ha de fer una inversió que no és un cost, és una inversió, és a dir, no és una despesa, és una inversió en adaptar alguns sistemes d'informació a això. S'ha d'adaptar, per exemple, que les dades de la policia, dels jutjats i del Ministeri d'Interior siguin les mateixes, no? Però fet aquesta primera inversió, insisteixo, una inversió que té uns retorns, no és una despesa, és a fons perdut, necessitem les dades per poder participar. Si no tenim dades per poder informar-nos, per poder no poder participar de cap manera. Per mi es fa estrictament urgent una llei d'accés a la informació. En una reunió que vaig tenir, precisament abans d'ahir, amb la gent que porta el portal de transparència de la GENE, em deien que com que no hi ha aquesta llei d'informació, la gent es rebota i diu que no donen les dades. Des del polític de més amunt fins al funcionari de més a baix de tots, jo soc més o menys funcionari, per tant, no ho dic en to pejoratiu, o encara, no es juga això, és a dir, es demanen les dades i no es donen, perquè no hi ha cap llei que obligui. Una llei que obligui. Un quadre de comandament. No sabem qui decideix què a cada moment. Sí sabem quan ja han implementat la MAT, que s'ha implementat perquè veiem les torres, no? Però això surt molt al final. No sabem quines negociacions hi ha hagut aquí amb el senyor Adelson. No sabem quines negociacions hi ha hagut sobre el que vulgueu. No ho sabem. Seria gratis, o seria pràcticament gratuït tenir un quadre de comandament a temps real que ens digués quines diners estem gastant, quines decisions estem prenent, quines reunions estem tenint i amb qui. Que no es vigila ningú, o millor dit, sí, és vigilar els meus diners que tenen els meus impostos, per tant vull saber qui et reuneixes i que m'expliquis què has decidit. Deia el senyor Oms l'altre dia a la ràdio, necessitem calma per poder decidir les coses. Anirem a Madrid a parlar amb el Rajoy, però no us ho direm fins que no estigui decidit. Per què necessitem calma? Doncs prenc un Valium, però no, o sigui, vull que em diguis que ens vas amb el Rajoy perquè jo vull dir-te què vull que li has de dir. No vull que tu improvisis, no vull que tu... No, vull que em preguntis. I el tema del Rajoy igual m'és igual, però en altres temes igual només estan igual. Llavors, dades obertes de què estem fent, de què no estem fent, de què estem gestionant. A nivell del foli, o sigui, el foli que es gasta, un foli que val, no és com un paquet de folis, 3 euros, no? Doncs el paquet de folis vull saber qui l'ha comprat, a qui l'has comprat, per quin motiu l'has comprat, anirà a escoles o anirà a defensa? Anirà perquè facin esquemes de fusells o facin esquemes arquitectònics? Doncs, dades obertes, agenda, regulació i també dels processos, els protocols. És a dir, vull saber quina fórmula de Coca-Cola estàs aplicant per fer les teves decisions. Vull saber quin procés estàs aplicant. Vull saber quina és la teva manera de pensar i quan decideixes retallar aquí per donar diners allà, amb quin criteri et bases. Quins informes estàs accedint per prendre aquestes decisions. Vull tenir-los jo. Tots, una, per veure si els estàs interpretant bé o no. Millor dit, 1, per saber si els tens o estàs patillejant. 2, per saber com els estem tractant. 3, perquè hi vull participar directament. Perquè hi haurà problemes, com el de la vivenda, com el d'energia, que jo podré participar-hi directament. Llei d'informació necessària, quadre de comandament de saber què està passant en temps real, estrictament necessari. Poso el ciutadà perquè també hi ha dades que elaborem nosaltres que podrien ser públiques i que podrien ajudar moltíssim. Dades de trànsit, dades d'ocupació de la via, dades de necessitats d'escoles, dades de... És a dir, aquest dada del ciutadà vol dir quants estudiants per escola, quants amb problemes, quines... Hosti, saber-ho, perquè igual preferim tenir menys universitats i tenir més escoles, no ho sé. Maneres de visualitzar-ho de forma diferent. Context. És a dir, com estan relacionades les dades. A vegades no sabem una dada com està relacionada amb l'altra, no? Llei de participació. La poso amb interrogants perquè normalment entrem a llei de participació com jo, govern, decideixo una cosa, la mig executo i llavors et dic, què tal? Què et sembla? Bueno, si és aquesta llei de participació, jo no la vull de cap manera. El que jo voldria és, hola, què necessites? Qui està implicat en aquesta necessitat? Doncs els bancs, els ajuntaments, els comerços i els desnonats.
posem, aquests 4. Molt bé, veniu amb els vostres problemes, amb les vostres solucions. De totes aquestes solucions anem a fer una àgora d'un lloc on podem debatre. Això sí que és una llei de participació, llavors sí que una llei de participació. Si és, voteu si us sembla bé o no, perquè jo després foto el que vulgui. Molt bé, ens hem informat perquè tenim accés a totes les dades a temps real, a tots els protocols, a tots els processos. Faig un parèntesi. Si una cosa ha demostrat el poder d'algunes xarxes, com el 15M, com la PA, com altres, és precisament perquè comparteixen aquests protocols. Llavors, en molts aspectes, jo crec personalment que és molt més important tenir accés als protocols, als processos, al disseny de la institució, que no pas que fa la institució. Si el disseny és bo, que foti el que vulgui la institució. És a dir, si tinc uns bons bombers, no cal fiscalitzar-los. Si tinc un bon exèrcit, no cal fiscalitzar-los. Si els Mossos els he escollit bé, no cal gravar-los, ni que portin el número. Ja ho faran bé, el problema és l'altre, no? Com els hem escollit, com els hem format. Molt bé, ens hem informat, deliberem. Bueno, doncs que hi hagi aquesta, realment, un espai de trobada, en vertical, és a dir, de qui decideix o gestiona amb la ciutadania. Horitzontal, de la ciutadania amb la ciutadania. No tenim espais, o no teníem espais perquè els desnonats es trobin amb els bancs. És molt fort, però no hi eren. No hi eren perquè segurament l'espai que era el Parlament hi estava absent. Algú ha hagut de crear aquests nous espais perquè els desnonats es trobin amb els bancs i es trobin amb maneres alternatives de tenir crèdit o de tenir microcrèdit. Fan molta falta aquests espais. Opció 1, els fem nosaltres, això és una bona opció, és a dir, no crec que sigui un succedani, no crec que sigui una alternativa temporal fins que les coses s'arreglin bé des de dalt, crec que és una bona idea que els ciutadans, però hem de poder-ho fer. Llavors, hi ha moltes lleis que no permeten que els ciutadans fem aquesta intermediació. Tampoc la llei permet encara que aquesta intermediació horitzontal estigui participada pels de dalt, no? És extraordinari que pugui haver-hi un ajuntament amb un banc, amb una associació de desnonats. És tot extraordinari. Que vosaltres esteu acostumats aquí, a Terrassa, però fora de Terrassa és extraordinari. Llavors, ostres, aquests espais de trobada, verticals i horitzontals, amb propostes, que hi hagi les opcions, que hi hagi alternatives, que hi hagi els informes, és a dir, quan es decideix que l'AVE passarà per sota la Sagrada Família i no per el litoral, jo vull tenir els informes de totes les dues opcions, és que igual m'interessa. Quan es decideix que la del Son no vindrà, o que jo vull saber què tenia de bo la del Son, què tenia de dolent. I aquí critico les dues bandes, No vull que uns em donin només un missatge, del Son lleig, i nosaltres em diguin, del Son és un salvador. Perquè no tenim totes les opcions sobre la taula i mirem a què renunciem, i ja som prou grandets per saber què renunciem. El Pollars de Bota Blava, que donin pel sac, jo vull llocs de treball. O no, jo vull salvar el Pollars de Bota Blava i salvar l'agricultura petita i salvar altres coses a canvi de que la del Son no donin pel sac. No tenim això ara mateix, no hi ha cap parlament, cap partit polític, jo diria que cap ONG que faci això, que faci totes les alternatives possibles. Proposo aquí coses que podrien exemplificar això en el dia a dia. Els temes dels diputats, què fan? Quines agendes fan? Què en pensen ells? Quins blocs tenen? Quins documents comparteixen entre ells? Quins documents col·laboratius podem discutir entre nosaltres? Tot obert. Estratègies d'escoltar. És a dir, els polítics, i molts de nosaltres també, tendim a pensar que estar a la xarxa és deixar anar la perorata. Bueno, ostres, podem escoltar d'alguna manera? Escoltar d'alguna manera vol dir, per exemple, m'estic de temps, però el senyor Obama, el segon cop que pren possessió del càrrec, fa un discurs, i hi ha una sèrie de senyors als Estats Units que creu que com que és negre no mereix, ja no dic ser president, sinó tan sols viure, no? I la gent ho piula, la gent és tan gratina, són racistes i a més ho piula. Bé, doncs hi ha algú que es dedica a mapejar això, i el que es veu és un mapa molt xulo, molt trist als Estats Units, que diu que a Minnesota, a Alabama i llocs així, i a Utah, doncs tenen problemes de racisme i a altres llocs no. El racisme vol dir, Puto Negre surt de la presidència, etc. Això, aquest tipus de tics. Això, si ens ho mirem amb tinc problemes al final de mes, tinc problemes pel nanos, no trobo escola, no trobo no sé què, no puc pagar la llum, m'han tallat l'aigua. Això la gent no està piulant, això la gent no està posant matrícula, això la gent no està posant a molts llocs. Hi ha moltes maneres d'això, saber què està passant i tenir aquesta mena de vot amb els peus o vot amb el dit per saber què passa. Tornant al cas de l'Obama, si jo tinc $1 milió i em diuen que és una campanya antiracista, no faré, repartiré tots els 50 estats a parts iguals. A Califòrnia, que són tots uns hippies, uns tolerants, no enviaré ni un pòster. Els enviaré tots a Minnesota, probablement també els tancs, no? El $1 milió amb tancs per matxacar els racistes de Minnesota.
Bé, doncs aquest exemple el podem servir per moltíssimes altres coses, de detectar què està passant. La gent està votant cada dia al carrer. Els polítics baixen al mercat un cop cada 4 anys per escoltar la realitat i, joder, la realitat està passant per davant dels seus morros cada dia una pantalla. Molt bé. Formació d'opinió, negociació. Jo crec que fa falta, per exemple, el que en el Regne Unit hi ha, que és un govern ombra. Hi ha designats senyors de l'oposició que fan de ministre a l'ombra. Quan el ministre de Wert diu una cosa, hi ha un senyor anomenat ministre a l'ombra, que és el del partit de l'oposició, que explica què faria ell. No raja del Wert, també, sinó que a més fa propostes. Això normalment no ho fem a casa. Ragem molt, destruïm molt, per en general, hòstia, ara no penseu en gent que sabeu, o que sabem tots que fan coses molt bé, però en general tendim a destruir i no a construir. Ostres, aquest govern ombra, amb fitxa tècnica de polítiques, què és bo, què és dolent, poso bibliografia per no dir documents tècnics, no? Treballar en xarxa, ostres, noves maneres de negociar, d'aportar valor. Institucionalment, més del mateix, l'agenda pública, els protocols públics, com decideixes, grups d'interès, qui és qui, per saber quins són els interessos per poder-n'hi aliar o per poder combatre'ls o per poder... Però la idea de tenir molts espais de deliberació i de negociació i que no és només fer d'oposició i negar tot o aquesta feina, votar. Tendim a votar un cop cada 4 anys o igual el 9 de novembre o igual per la OTAN. Més enllà d'aquestes votacions explícites i la cosa abans implícita, que seria aquesta intel·ligència artificial i big data, hi ha maneres de saber què està pensant la gent, tenim sondejos, tenim baròmetres, alguns públics, moltíssims no són públics, alguns de formals però alguns d'informals. Tenim moltes maneres de saber què està pensant la gent o què està fent la gent. No estem aprofitant per res. Seria bo que tant la societat civil com, sobretot, les institucions aprofitessin aquestes maneres de fer aflorar necessitats, fer aflorar demandes, fer aflorar opinions, fer aflorar projectes. Ostres, per què Som Energia és una cosa que ningú en parla en el Parlament? O per què altres opcions de cooperativisme no se'n parla mai? A mi em sorprèn moltíssim. Em sorprèn moltíssim que n'hi hagi gairebé cap. A partir d'ara posem gairebé cap, perquè sé que hi ha gent que ho fa, però gairebé cap ningú que faci aquest tipus d'alternatives, a mi no m'agrada dir alternatives, sinó d'altres maneres de fer de les típiques que surten, no? Albert diu una cosa, la Rigau diu que no, i no hi ha ningú altre que digui ni una cosa ni l'altra, ni el verd ni el no verd, sinó hi ha una altra manera de fer les coses. No ho tenim. No tenim formes de que els experts o els especialistes, m'agrada més dir especialistes, participin en democràcia. És a dir, jo vaig posar l'exemple de l'hiposulfito clòrico no sé què, que no tinc ni idea, però si em pregunten si ens fa falta una altra central nuclear, no ho sé, l'estómac em diu que no, però cap no m'ho sap dir perquè em falta informació. Però sí tinc un amic que treballa a Vandellós, i això és un exemple real, que li podria dir, Agustín, vota per mi. Quan parlin de temes nuclears, vota tu per mi. Si hem de posar residus nuclears davant de la costa de Tarragona, tu votes per mi. I si els hem d'amagar sota la rajola, tu votes per mi. Això ho està fent el partit pirata alemany, que els funciona molt bé, amb algunes limitacions, però és una cosa de democràcia líquida o híbrida. Poder designar el teu vot, donar-lo a un intermediari que no és el teu representant de sempre, sinó que és algú altre, que en sap molt i a més és de la teva confiança. Per algunes coses que el senyor Zapatero o el senyor Rajoy pot dir per mi, o el senyor Rubalcaba, per algunes altres jo vull votar directament, democràcia directa, això ja és possible. Tenim un company a Sevilla que a més diu que legalment ja hauria de ser possible, però a més de votar directament podrien delegar el vot en intermediaris temporals. Arnau, en temes de Terrassa, que el voti ell per mi, jo no sé si el quart cinturó falta o no, però segur que té una opinió més fonamentada que la meva, que sóc del Maresme i el quart cinturó, però és igual, no? Però sé que a mi em preocupa, jo deixaré que voti ell, no que voti l'Helena Rigau per ell. Això podríem fer-ho, tècnicament és possible. Per què no ho fem més? El motiu no és tècnic, el motiu és segurament polític, no? Mapatge de patrons, reconeixement de patrons, el que dèiem abans de l'exemple de l'Obama, simuladors de vot, jo crec que molt útils, molt pedagògics i que fan servir molt poquet. Jo crec que soc INDEP i resulta que em fan una enquesta mirant què ha votat la CUP, Esquerra, Iniciativa, el PP i Ciutadans i, oh, sorpresa, resulta que jo voto com Ciutadans. Doncs, ostres, poso aquest exemple de simulador de vot que sembla molt idiota, però si mirem la distribució de la renda mitjana a Espanya, el 80% de la gent cobra menys de 1.500 euros al mes, no dir menys de 1.200, 80%. El PP té majoria absoluta, ara feu els números. Hi ha algú que, ho sento moltíssim, s'està equivocant, està votant contra els seus interessos. Podria fer el mateix amb altres partits i altres votacions, vull dir, no ara vull fer una càrrega contra el PP,
podríem votar contra, podríem fer exemples que tenéis els colors d'un bloc. El que vull dir és que a la gent li costa saber què és un partit, però sí sap perfectament què votaria en una situació concreta. Que no siguin simuladors de vot. Que no simuladors que diguin, tu vols pujar els impostos sí o no? Vols pujar això sí o no? Si no pujar els impostos, què vols? Vols més escoles i pujar els impostos? Baixar la despesa i fem aquesta simulació. I que la gent pugui fer-ho. No sé per què no ho fem. I per últim, rendició de comptes. Això tanca el cercle, és un cercle no perquè quedés més maco, sinó perquè és un cercle. Tanca amb l'accés a la informació, no? En qualsevol cas, crec que ens falta molt aquesta correspondència entre el s'ha planificat i les accions. Per exemple, el Rajoy, sembla que carreguéssim contra el PP, ho sento molt, però home, saltant-se totes les promeses electorals és un bon exemple de correspondència amb accions zero. No ho tenim. No se justifiquen els canvis i excepcions parcials. Jo crec que els polítics han de poder canviar el candidat en la campanya electoral. Per què no? Hi ha coses que el món canvia, ho hem vist abans, 4 crisis, no? Però expliqueu-m'ho perquè avui dia farem una consulta i demà no. O expliqueu-m'ho perquè havíem de dir que no i ara que sí, o explicar-ho. Contextualitzar les accions, deixar participar més a la gent. Jo crec que és molt, molt, molt important. Les ILPs, consultes, especialistes, és a dir, una de les grans crítiques de la democràcia directa és jo no tinc temps per estar tot el dia votant, cert. Jo no puc pagar el lloguer si estic tot el dia votant, cert. Bueno, doncs que voti l'Arnau, que ell sigui. Llavors, pel quart cinturó, com que a ell sí que li... No, com que el quart cinturó a l'Arnau sí que li va el sou, ja destinarà ell temps i diners per informar sobre el quart cinturó sí o no. I jo faré que voti ell per mi. Llavors, tots som especialistes en alguna cosa, absolutament tothom. Això que el poble és burro i no entén res és una tonteria. Tampoc és que ho entengui tot, però tothom sap d'alguna cosa. El taxista sap d'urbanisme i la pollastrera sap de microeconomia i la profe sap d'educació i els pares saben d'educació però per l'altra banda, no? Ostres, no se'ns consulta mai, no podem participar directament. Participar no vol dir que ens preguem l'opinió, sinó que podem influir. Això vol dir participar, vol dir influir, no vol dir opinar. Obert, perquè en el fons és la matèria electoral, és permear. Constitució de Catalunya, bueno, ara hi ha molta gent dient que volem la independència, jo crec poca gent pensant què en farem amb ella. Hosti, de veritat no sentim orgull amb això? No podem pensar en un país nou, qui diu un país nou vol dir en un quart cinturó nou o en el 5è cinturó, Hi ha molt poques maneres de fer propostes avui aquí. Com que me n'estic anant, us ho deixo aquí, he anat molt ràpid aquest tros final, em sap molt de greu. I teniu el PowerPoint aquí per si voleu castigar-vos a la nit, per si el nen no dorm, doncs passes després. I crec que tenim una estoneta per increpacions i debat. Bueno, doncs merci al Ismael. Tenim aquí un munt de dades, un munt de temes sobre la taula. I el debat està obert, tenim més o menys, si us sembla bé, posem fins a les 9 pel debat, si hi ha preguntes, si no, i després tanquem. Una mica la roda aquesta que has explicat, jo crec que és un bon compendi possibilista de coses que es podien fer avui mateix, ara mateix si ens hi poséssim, no? Totes, diria. Però també crec que si tu les vas explicar a la majoria de partits que estan a les institucions, estarien tots d'acord, no? Amb totes i cada una de les coses que es proposen. Una mica també amb experiència de participar en el quadre aquell verd de societat civil i d'aprovar diverses interlocucions amb les institucions i els partits que estan en elles, la cosa em diu que tot això que has explicat no és possible, ara ja, en aquest país, a Espanya, amb la situació que està. I no és possible no perquè no estiguin d'acord la gent que està a les institucions o perquè tinguin un altre model, sinó perquè, i això és una constatació, diguéssim, personal a partir de l'experiència d'estar al quadre obert, perquè ja no hi ha una interlocució possible, en el sentit de que no t'entenen, no saben el que els estàs dient. Els hi sona bé, els hi sona
lloc d'escapar, no? Ruta d'escap, el problema que tenen puntualment, però no és possible tenir una interlocució que et permeti implementar alguna d'aquestes coses. No? I això ens remet una mica a l'inici, no? Aquestes crisis que has explicat, no? Una mica la primera constatació és que les institucions aquelles que ens defensaven en un sentit estrictament polític, no? És a dir, el partit de barón blanco, home blanc que treballa en una fàbrica, ja no ens servia, no? I ens havíem d'inventar altres llocs on dur conflicte. No? El mercat de treball tampoc ens serveix, no? Tu surts d'estudiar una carrera amb la qual has de trobar feina per tota la vida, això ja no existeix i t'has d'inventar una feina, no? Ens hem d'inventar un espai de conflicte, un partit, t'has d'inventar un lloc de treball perquè la institució, el mercat de treball, tu estàs excluït i finalment la constatació que les institucions o la forma de representació, de decisió, pues, les institucions que hi ha no ens serveixen i ens hem d'inventar una altra forma de representació. I això no vull dir que sigui una bajona, no? Perquè no és una bajona, és un repte superguapo i és un repte de la nostra generació, dels que estem intentant fer coses ara, que s'està afrontant i a més tenim una cosa superguapa que és el que explicaves, que és el marc aquest tecnològic que ens permet això de la producció social cooperativa, el marc aquest tecnològic d'internet, no? De xarxa distribuïda, que ens permet recuperar la vella idea de política, la de sempre, que és buscar solucions col·lectives als problemes que tenim. No? I en aquest sentit jo crec que és un panorama molt obert, no? Que de vegades arribes a casa i t'explota el cap perquè t'has d'inventar els espais de conflicte, t'has d'inventar la feina, t'has d'inventar la representació de les administracions, t'ho has d'inventar tot, no? I en canvi la generació antiga, doncs, tu t'apuntaves al partit i al sindicat de la teva fàbrica i votaves i d'allò i ho tenies tot molt solucionat, no? En canvi nosaltres doncs, ens fotem, però en canvi el marc d'opcions que se'ns obren amb aquest nou paradigma és superapassionant. Jo estic d'acord amb el que has dit, menys amb la primera, que és que la gent ho entén. Dius, parlaríem amb els partits, ho entendrien. Jo crec que no. Bueno, però dirien que sí, buscarien una solució corporativa. Igual tens la mala sort de trobar-te amb els pocs que sí, no? I llavors, però jo crec que no. Hi ha un exemple, us semblarà molt friqui, però per mi és molt potent, perquè m'ha passat molts cops. Vas a una inauguració, però no és que em vagi a moltes, però un cop m'he trobat en una inauguració, l'última va ser una casa de colònia, i ve el polític, no diré quin, de torn i dona les gràcies a la ciutat per l'esforç que ha fet per reconstruir aquella fàbrica i convertir-la en... I dius, gràcies de què, Pau? Que no és teva. Llavors, no, hosti, això és molt important. O sigui, les gràcies les hauria jo amb ell per fer la feina ben feta, però que el polític doni les gràcies al poble per fer una cosa que era d'interès del poble, per mi és una subversió total. I això explica moltes altres coses. No explica que en general el govern cregui que les dades són del govern o són de l'administració, quan no és així. L'administrador és una persona que està allà de pas i que li han donat poders per un dia que hem anat renovant durant anys, no? Però donant poders per un dia perquè intermedi per nosaltres, però les dades no són seves, són de la gent. Ell és una persona que està al servei de la població, per tant no ha de donar gràcies a ningú. Els discursos de Nadal, per exemple, a mi em donen molt per sac, perquè aquell senyor no està allà per fer discursos, està per gestionar coses, les idees les tinc jo. I ell està per posar-les en marxa, o per agafar les idees de 7 milions i 20 persones i veure com conjuminar-les, no? Però aquell senyor no està allà per fer-me sermons. Vull dir, és que no, és al revés, és el poble que ha de fer sermons i ell el que ha d'implementar. És un tècnic. Està bé que tingui idees, tant de bon tingui de brillants, perquè això farà que sigui un bon tècnic. Però això és un tècnic, és la població la que té. Llavors, jo no he trobat gairebé ningú que dius que fins que ho entenc. Jo crec que no. Jo dic que t'ho compren en el sentit de solució corplacista. Ara, el nivell de compressió és el que dic jo que està trencat. I no perquè no estigui en contra o tingui un altre model, sinó perquè simplement no t'entenen. No saben el que li estàs dient. Li sona algo guai i que ho pot posar, però no sap el que t'està dient. Com la power balance, no saben el que estan comprant. Sí, exacte. Però és una bona power balance, tu això t'ho treuen de les mans ara,
Quan parlaves, per exemple, de quin tipus de decisions podrien anar cap a una línia de noves participacions, de representacions, i posaves l'exemple aquest del fantasma, aquest component químic i el perceptor, a mi em venia al cap també que això passa com de l'antiga cultura de que hi ha decisions que estan basades en tries més o menys tècniques, objectives, científiques i altres que ens afecten a tots. Llavors, jo crec que aquí també hi ha com una perversió que hem de començar a trencar. Quin tipus de política energètica es fa en un territori? Estaria genial que complís algun tipus de criteri tècnic, però la realitat és que no és aquesta. Llavors, seguir pensant que hi ha coses que no li interessen a la gent perquè ho han de triar els tècnics que sí que en saben, ens han portat en molts casos a les situacions que estem ara. Abans ningú sabia de macroeconomia, ningú sabia de condicions hipotecàries i ens semblava que algú que en sapigués més, que hagués estudiat economia o no sé què, havia de triar sobre aquests temes que sí que coneixia. Jo crec que aquí també hem de fer com un acte de reflexió, potser en la línia d'això, de democràcies líquides, és a dir, segurament jo no estaria interessada en participar en tots els processos, pels costos de temps i altres que m'implica, però crec que tampoc és veritat que no sigui perquè tècnicament hi haurà algú que en sap molt. És a dir, triar si volem un país on hi ha nuclears o no, hi ha altres motius més enllà dels tècnics, i crec que van més per interessos temporals, fluids i dinàmics que no perquè hi hagi algú que n'hagi de saber més. Perquè crec que precisament és un argument que s'ha fet servir per triar el tipus de polítiques que s'han fet. Totalment d'acord. Jo tenia una cosa amb l'altra. A veure, quan posaves al principi que els espais no opera la democràcia, la justícia, com és l'estat-nació, i el que era, per exemple, els mercats, el poder real, que és global i coses de part. Aquí posava que també m'ha llenat molt el tema de tot el que té a veure amb la migració i com encaixar-ho en aquest marc que al final. Per exemple, si poséssim en obert què pensa la llei de migració, per exemple, donaria uns inputs molt diferents, perquè segurament tu demanes a la persona què penses que el teu nen se'n vagi a Alemanya, no? Ja, collonut, no? En canvi li dius què penses que vingui, un romanès a costat de la tal, ja, aquí tindré que pensar-ho, no? Llavors és diferent, tot de l'altre. Però en canvi, per exemple, jo sempre he pensat que després de Schengen no té sentit que Europa continuï tenint lleis d'immigració diferents. No té molt sentit la llei d'immigració, perquè és una condició humana, la llei de respiració, però sí que el tema d'un espai que és Schengen, que és de mobilitat i de treball, quin sentit té que cadascú gestioni això diferent. Però clar, llavors, què ens donaria si en el segon marc que poses, la Rojana, que sí que està molt bé, m'encanta, però quina implicació tindria això? Implicar-ho en una realitat que és l'actual, que és l'estat-nació, o implicar-ho en una realitat que superi aquest estat-nació. No és per fer advocat de diable amb coses com lleis de migració, pena de mort, que sí que seran conflictives en aquest marc que proposes, perquè, no sé, suposo que això en constitucional i tot això s'acabaria solucionant, però si no, en el tema de l'espai, de l'àmbit. Sobre Europa i sobre fora Europa. Jo crec que dintre Europa el problema que tenim ara és que un peu va en patinet i l'altre va amb un Ferrari. El Ferrari és la part d'economia monetària i el que va en patinet, per no dir que va coix, és l'economia fiscal. Els drets i companyia van en aquest peu, Llavors tenim aquesta dissociació tan bèstia. Jo crec que Espanya, i això no vol dir que facin en relació a Catalunya, ha de morir com ha de morir França, com ha de morir Alemanya. És a dir, crec que és estrictament necessari que el poder que hi ha a Madrid, i insisteixo, això no és contra Espanya, podria dir el mateix si estigués a França i diria sobre París. El poder que té Madrid ha d'anar la meitat cap amunt i la meitat cap avall.
probablement no ha d'anar ni a Barcelona, ha d'anar a Mataró o ha d'anar a Canet de Mar. Vull dir que, per això dic que ningú pensi que estic fent una defensa ara mateix que tot no, ho podem fer després. Però crec que és un problema que tenim ara. Llavors, el principi de subsidiarietat, que sobre el qual es va construir la Unió Europea, no s'està aplicant en moltes qüestions que són totes menys l'economia monetària. I jo crec que si no hi ha una unió fiscal és impossible que Europa funcioni i d'aquí ha de seguir una unió de fronteres, una unió de drets, una unió de mil coses més, de sous mínims, de mil coses més. Per resumir moltíssim, però crec que les transaccions han de morir, per sempre. A mi, per exemple, si em resulta simpàtica la idea d'una economia independent, és com una situació d'impàs cap a una Europa de les regions. És a dir, jo veig sentit a la independència de Catalunya per carregar-se la nació espanyola i després evolucionar cap a, per exemple, el projecte maragallista dels quatre motors i que Espanya s'ajunti amb Portugal, o m'és igual, o sigui, en qualsevol cas crec que l'oportunitat ara mateix de la independència, que pràcticament ningú la comparteix, això sóc conscient, és per arribar a una Europa millor, i diferent. Doncs, en aquest sentit, va per aquí. Cap en fora, jo també crec que no hi hauria d'haver fronteres a la migració, però d'alguna manera hauríem de resoldre que quan aterres en un lloc, tens els drets dels deures, diguem-ho així. Aterres en un lloc i de la mateixa manera que tens els beneficis d'aquella comunitat, t'impliques, en lloc de deures, tens responsabilitats. T'impliques en la gestió del que deia l'Arnau de decidir, ho deia l'Arnau, ho deies tu, de decidir col·lectivament. Això vol dir que les coses també pagar impostos. Llavors crec que són les dues coses. Jo crec que no hi hauria d'haver fronteres en absolut i hem de trobar alguna manera ràpida i fer faent i que no es pogués pidolar molt. Doncs això, quan arribes a un lloc tens tots els drets i tens també totes les responsabilitats. No crec que fos massa difícil. Crec que no ens hem posat, no sé per quin motiu, probablement per temes més racistes o xenòfobs que no pas d'altres. Jo crec que hauria de ser relativament fàcil, que els ajuntaments més o menys se'n surten atenent als immigrants i els migrants decidint les coses en els ateneus, en les assemblees, on llavors on participen i que participen molt. Aquí no ho conec tant, però al Poble Nou, per exemple, el col·lectiu immigrant participa moltíssim de la vida que hi ha en els ateneus. Llavors, hosti, això no es pot escalar més amunt, no pots aconseguir que aquesta gent, a més, participin en política, que puguin votar, que puguin pagar impostos. I dic que puguin, no que hagin de pagar impostos, sinó que els puguin pagar, perquè ara mateix que no pots ni pagar-los ni que volguessis, no? Jo crec que hauria de ser relativament fàcil trobar aquest equilibri de tens els drets, però vaja. M'ha interessant com l'anàlisi que es fa, com que era com, per una banda, el que deia el Quim, de totes aquestes propostes d'innovació, de més democràcia, els partits i la gent que està a les institucions com si parlessis xip, però per una altra banda, els que ho entenen no tenen cap interès en que això sigui així, perquè d'alguna manera són els beneficiats que això funcioni com funciona. Llavors, era aquest dubte de com crec que això sigui possible. Crec que és com crec que amb les propostes que es fan, crec que tots estem d'acord, que és democràcia, poder decidir per tots, que els que governen manin obeint, però després, clar, ens trobem sempre com amb el bloqueig de dir no, això és l'ideal, però per una banda uns no entenen perquè s'han quedat no sé on i els altres que sí ho entenen perfectament i precisament van tot el contrari i mouen els fills i els poders fàctics perquè això no sigui possible perquè si no se'ls desmunta el xip. Llavors crec que és com que els moviments que hi ha és important aquesta pressió, per una altra banda el tema electoral, que tothom s'ho està plantejant, però que també això té uns límits perquè si no hi ha una força ciutadana darrere que reclami això i que exigeixi que això sí o sí s'ha de fer, estem com sempre amb el mateix bucle que estem exigint alguna cosa però que no tenim la força suficient perquè això es faci efectiu. Una mica, no sé si amb això ho has pensat. Jo crec que hi ha tres línies d'acció i, per exemple, crec que la PA, no sé si conscient o inconscientment, però inconscientment l'està aplicant brutalment bé i crec que són un exemple a seguir. I dic
el mateix que abans dit del principi de parlat, jo crec que la PA és una manera de funcionar que s'hauria d'estudiar. És a dir, que s'hauria de replicar, això segur, però d'estudiar molt. Jo crec que aquestes línies d'acció molt importants. Una, que seria la cobertura aèria, i vaig per la més a llarg termini, que entenc que és la que interessa menys a la gent perquè és la que no et treu del marge que tens avui, no? O ahir. Però que anàvem a el que dèiem ara mateix, alguns conceptes deixar-los molt clars. Tu ets un senyor que està de prestau en el govern, per tant, estàs al servei de la ciutadania i no al revés, important. És la ciutadania la que ha de decidir. Una altra cosa és que tu, per una qüestió d'eficiència i d'eficàcia, tinguis el poder de decidir per tothom, però que la sobirania resideix en el poble, que la informació és del poble, només que aquests poders siguin clars, moltes coses que canviarien. Com que no estan clars, no canvien, no? No canvien, vol dir que tenim corrupció, tenim un jutge que es paga les vacances a Marbella amb els diners de tot perquè creu que ja va amb el càrrec. Doncs, no, els diners no són teus, la informació no és teva, la sobirania és del poble. Llavors, que aquests conceptes jo crec que s'ha de fer molta cobertura aèria per aquesta banda, de deixar-los meridianament clars. Que han estat sempre així i que una història industrial, insisteixo, una manera de funcionar eficient i eficaç ha fet que creiéssim que no eren així. Però que no era un parèntesi que ha fet de només 300 anys, si voleu, de 2.000 anys, fins des dels grecs, on hem funcionat d'aquella manera de forma extraordinària. Però que la sobirania és del poble, que la informació és del poble, que els diners són del poble, això és que s'ha de fer molta cobertura aèria aquí, perquè d'aquí van moltes decisions després. Encara que semblin tonteries, d'aquí legitima l'acció del govern, legitima l'acció del Parlament, legitima moltes coses. Les altres dues, que són més del dia a dia, jo crec que hi ha dues grans accions, diguem, en el terreny que, insisteixo, la PA les fa i que jo, si jo fos el jefe d'un partit, és el que crec que faries, és donar espais de trobada i donar combustible a aquests espais de trobada. Tenim el cas de la PA. La PA el que dona és un espai on la gent, es podrien ser tots com són a la PA, però diguem, ho sistematitzo, un espai perquè el desahuciat, que està sol, que creu que és un inútil, que creu que és un desgraciat, que creu que es mereix tot allò que li ha caigut a sobre, trobi altra gent com ell, que tingui un lloc on primer esfafar-se, recuperar-se, trobi ajuda, pugui parlar, pugui tenir estratègies, però no se li soluciona el tema, sinó que, i aquí va la gasolina, se li dona informació, se li dona mitjans, se li dona protocol, se li dona cobertura, se li dona ajuda perquè ell pugui fer coses. Llavors, si donen cobertura aèria en temes de grans conceptes que algú està pervertint sistemàticament, que afecten tota la resta, i a baix espais, donar espais de deliberació, donar espais de trobada, donar espais de debat, i alimentar aquests espais amb informació, amb protocols, amb ajuda puntual, si voleu, de diners, si voleu, la idea aquesta de tu has de fer-t'ho, tu tens l'espai, tu organitzes en xarxa, tu, i a partir d'aquí replicar, si voleu, de tot aquest model algú encarregat de replicar, no? Que això és el que fa, anava a dir la cúpula de la PA, no me'n guarda dir que era la cúpula, però diguem, algú de la PA s'encarrega que això pugui saltar fronteres i que pugui replicar-se, no? Que pugui sortir a Terrassa, que pugui sortir de la plaça de Puerta del Sol, en el cas del 15M, que pugui sortir d'aquí. Jo crec que són línies d'acció molt possibilistes i molt relativament fàcils de fer i que els partits poden fer-les. És a dir, partits poden instrumentar espais de debat i poden ajudar a alimentar aquests pistons amb informació que ells tenen i que ningú més té. I jo crec que la seva feina, més que liderar coses, hauria de ser facilitar coses. De lideratge a facilitar, no? I jo crec que és una cosa que s'ha demostrat que funciona i funciona superbé. Per què no funciona més? Per el que dèiem abans, perquè joder, és un burro muntar això, és un burro muntar una plataforma virtual o física que funcioni, és un burro mantenir aquest lloc, a part dels diners que pugui costar, és un burro mantenir aquest lloc, és un burro organitzar les agendes, vale, doncs els partits, ostres, tenen un paper brutalment interessant per fer aquests, els sindicats, paper brutalment interessant en fer aquestes coses. Jo crec que hauríem d'abandonar pràctiques antigues que es demostra que serveixen menys i abandonar aquestes on tenen espai per córrer i una gran legitimitat. De cara a la roda de democràcia, presència de Gauss, he de demanar l'opinió en dos punts que sempre trobo una mica contradictoris o que em costa saber trobar la solució. És una mica el punt d'informació, que es repeteix amb el tema que la informació és del poble, tal, és veritat, i no és públic, no és que ja està de pas, sinó que hauria de ser de tots. En quin punt o com s'hauria de trobar on es posen els límits en cas que la informació totalment transparent, totalment per tothom, però actualment seria totalment necessari, almenys crec que així, uns certs límits per temes de seguretat, per temes d'estratègies econòmiques que hi haurà d'altres països que no comparteixen i tal, i ens afectaran.
com decidir i qui i com posar aquests límits. I després d'un altre punt que és en tema de democràcia més directa o més líquida o tal, com també trobar els límits en temes de populismes, de que accions directes, per posar l'exemple que estem posant de la PA, no es pot controlar tothom qui hi actua i pot certes accions violentes o certes accions radicals que sempre es colen deslegitimar l'acció correcta i la ideologia correcta que volia arribar a un fet que tothom hi estaria d'acord i que per no tindre aquest control podria arribar a treure deslegitimitat en el projecte. Comencem per aquest segon, que em sembla més fàcil. Obrir-ho tot. És a dir, jo crec que, per exemple, que s'hagués ara de la PA, fas un escratx i algú acaba apinyant amb un altre. En el moment que no només convoques a l'escratx, sinó que expliques el per què, expliques com has arribat a aquesta decisió, expliques quina situació està aquesta gent, expliques quina situació està parapetat el polític que no escolta, que sí escolta, que has intentat. És a dir, si obres tot el protocol o tot el procés, crec que és fàcil després que algú ha de traci cap enrere i durant a tu amb l'enganxina i podem traçar cap enrere qui ets tu i veure que aquell s'ha parat xutat de cop en allà només per estomacar el personal. Jo crec que aquesta absoluta transparència, no només en la cosa final, sinó en tot el procés, ajuda a que, bueno, al moment que algú escabatxina serà la PA, però és més fàcil si has fet aquesta obertura total veure qui és qui i com has deslegitimat cadascú. Sempre que tingui interessos no només a escabatxinar, sinó algú altre en què aquest surti com a escabatxinador en nom de tothom. Però bueno, diguem, ja ho deia el Xipola, vull dir, de capullos està molt ple. Sempre hi ha algun, no? Però jo crec que en la mesura que tu ets absolutament transparent, que no te pillen en un renuncio, diguem. Jo crec que és tan fàcil com això, tan fàcil. No vull frivolitzar, però crec que és un tema també de transparència, dir, vull fer això i ho faig per aquest motiu, ho faré així, així, així. Qui surti del guió no estarà al meu guió, no està amb mi. Jo crec que això, la PA i altres manifestacions s'han fet aquest any, s'ha demostrat molt bé. Farem això, etiquetarem gent, anti-xungos, i s'ha vist molt bé, cada cop més, crec que s'ha madurat molt les manis que s'han fet aquest any i l'anterior, d'identificar molt bé qui estava en el grup i qui no hi estava, crec. Sobre el tema de la transparència, si em fer un petit apunt tècnic, abans deia que fer democràcia era car i la transparència era cara, perquè havies d'imprimir paper i havies de fer-ho tot en paper i físicament portar les coses d'un lloc a l'altre. O jo si volia parlar amb ell havia de venir a Terrassa o ell havia de baixar a Badalona. Llavors, ara no és així. Llavors, dic ara no és així vol dir que abans tot era tancat per defecte perquè això era el més eficient i el més eficaç. O sigui, no tenia sentit, insisteixo, no tenia sentit, insisteixo, no tenia cap sentit anar imprimint tot per tothom perquè era insostenible. Com que això ja no és així, el punt de partida ha de ser que tot és transparent, perquè com que la informació és de tothom, tot és transparent. Tot és transparent, posaré un exemple, que és fora de la política, que crec que s'entendrà molt bé. A la universitat hi ha una cosa que és una aplicació de gestió on es posen les notes. Jo poso les notes dels meus estudiants, però no puc canviar les notes dels estudiants d'altres profes. Els estudiants poden veure les seves notes, sí, amb independència del profe que siguin, però només poden veure les seves notes. I el personal de gestió, el funcionari castellà, no pot posar notes, no pot treure-les, pot imprimir, pot emetre certificats, pot fer coses. És un sistema totalment transparent, és un sistema on la informació està digitalitzada des del punt zero, és a dir, ja tot s'entra digitalment, però cadascú veu coses diferents. Això ja podria ser així. L'Arnau, que treballa al Ministeri de Defensa, compra un paquet de folis i entra al punt. He comprat un paquet de folis a Abacus. Jo hauria de poder veure tots els paquets de folis s'han comprat i si s'han comprat a Abacus, siguin de defensa o no. Però jo no puc entrar una comanda, perquè jo no ho veig. I algú altre pot fer agregats, algú altre pot fer desagregats. Què tanquem? Estrictament el mínim. Però més en dos nivells, és a dir, hi ha coses que s'han de tancar. El lloguer de Jerusalem és on tenim l'espia. Doncs aquest no el posem, perquè a aquell tio li va la vida. Crec que és una qüestió òbvia per mi. Una altra cosa és si hem de tenir un espia a Jerusalem, però això és una altra història. Si tenim un espia a Jerusalem, el lloguer no és públic, perquè sabríem on està i el pelaria. Però hi ha altres coses on ens descuidem amb això per no donar-les. Ostres, marcapassos, si poso el nom del tio, no posi el nom del tio, però podríem saber al parc taulí quants marcapassos ha posat, i a qui els ha comprat, i qui els ha posat, i per què els ha posat, i a quina edat de gent els ha posat. I veuríem que igual és un pirulero i en de seguir un criteri que hem establert entre tots està posant marcapassos als seus cosins. Perquè
Llavors, jo crec que realment hi ha tan poques excepcions en temes de seguretat i privacitat o de protecció de dades que són totalment anecdòtiques i que tots ens posaríem d'acord superràpid. El problema és l'altre, és a dir, entendre que la informació és pública, que és a tothom i que tècnicament ara mateix és més fàcil i més barat i més eficient que sigui pública per tothom que no haver-li de demanar al nau cada cop que m'imprimeixi allò que està amunt. Llavors jo crec que no diria que són fals burros, però que hi ha molta gent que s'escuda en això per no donar dades, per tapar-les, per fer creure a la gent que... I vaig una mica més enllà, heu rigut quan he dit la de Jordanès, però és un cas real que em fa amb Snowden i companyia. Si sapiguéssim que hi ha un pis a Jordanès, igual entre tots diríem que aquell tio no ha d'estar allà. Llavors, a vegades diem, no ho sabem perquè és seguretat. Ja, bueno, decidim també si hem de tenir un tio a Jordanès, decidim si hem de comprar tants avions fighters, decidim si... Bueno, com que no sabem quants han comprat. Si no hi ha més paraules, volia fer una mini pregunta al final, també relacionada amb la línia de les coses que es comentaven. Ens has ensenyat els gràfics aquests de la base de la societat civil i les dues crestes, no? del que seria el poder institucional i com aquest model com més ideal, no? on la societat civil inunda precisament aquest espai, no? Convertir-se en una mena de vigilant contrapoder permanent que influencia realment amb això. Jo crec que això és una reflexió compartida, no? Inclús posat l'exemple de la PA, no? Que aquí tenim diversos companys de la PA de Terrassa i que precisament al febrer de l'any passat amb la ILP s'arriba a aquest sostre de vidre, no? Amb aquesta impossibilitat després de fer tots els passos que toquen, diem, en la promoció d'això. Llavors, deies, clar, aquests espais de transició, entre cometes, d'alguna manera s'han desplaçat cap als extrems, no? Perquè l'espai que tot queda d'intermediació política és nul, no? Inclús l'espai de plantejar propostes concretes, no? S'ha vist amb la llei de la transparència, on tot i que hi ha hagut hi ha agents molt significatius que podrien arribar a influir, realment se'ls passen pel fons. Llavors, o no sé, per dir un altre exemple, que deies, no? La democràcia líquida com a proposta és un model que es troba també amb un sostre en la pràctica perquè realment té una impossibilitat, u, a la presa de decisions i dos, que si no té un efecte sobre les decisions, que és el que deies, es transforma en la participació low, no? De soft, no? De dir, que no pots, només pots baixar. Llavors, l'escenari d'ara, jo crec que és un escenari com d'acceleració d'aquesta tensió institucional, no? Per exemple, jo crec que és molt significatiu el que està passant a Ucraïna, no? O de Kiev, i no és tan descabellat veure com un govern de cop cau, no? No sabem el que passarà, però en tot cas, amb la pressió de l'oposició i setmanes de gent al carrer i tot el tall de llibertats que la gent diu prou, es produeix una tensió que fa que realment el govern ha de dir jo em piro d'aquí perquè no tinc legitimitat ja per estar aquí. Llavors, com a través de precisament les experiències que estan abordant aquesta qüestió, no vull dir, conec i de la proximitat, no? L'experiència del partit X, no vull dir aquesta, però sí que, per exemple, per primer cop en unes eleccions europees trobarem un escenari electoral on hi ha opcions de moviment, entre cometes, no? Opcions que són absolutament noves, que tenen un ADN clarament de moviment. Podríem dir altres iniciatives, per exemple, Podemos, o coses que s'estan pensant de recomposició dins de l'esquerra amb una lògica de ruptura institucional i que té molt a veure amb el gràfic que ensenyaves del creixement exponencial de l'abstenció i que mai s'havia donat aquesta situació de descrèdit del bipartidisme, no? Llavors, com pensar, ho llanço com a pregunta oberta, però la democràcia 360, com pensar-la en una situació d'acceleració d'aquesta transformació, és a dir, pensar-la no en un moment de reforma, sinó en una clau més programàtica, d'un programa de dir, com una tensió institucional que realment faci que això sigui un fet, no? I que no són coses descabellades, precisament al contrari, com tu has molt bé dit, estem parlant de coses realment possibilistes. I després, vinculant-ho amb el tema Europa, que tot i que aconseguim fer fora el Rajoy i guanyar, estem a Espanya, estem a l'Espanya endeutada, a l'Espanya sense sobirania, a l'Espanya del deute, a l'Espanya de la supeditació precisament als interessos europeus i llavors com plantejar aquesta doble escala precisament
intermediació d'atenció institucional en aquesta doble escala, no? Perquè si no estem realment venuts. No sé quina és realment la pregunta, però si la pregunta és i ara què? No, la pregunta és com pensar la roda dels 360 en un moment de tensió institucional i en un escenari electoral. Jo crec que les europees com a laboratori precisament si és la pregunta que ens estem fent, precisament sobre com poder, des d'una lògica de moviment, poder hackejar i interpel·lant l'escenari electoral. Anem a fer un 15M en l'escenari electoral. És una pregunta que està al 15M, que està a la PA, que està al Partido X, que està a molts llocs precisament perquè parteix d'aquesta impossibilitat d'arribar a aquest espai. I no és una pregunta que està passant entre el 96 i el 2004 com una força alternativa. Està passant el 2013 amb aquest descens radical del bipartidisme i del creixement de les configuracions. Jo m'imagino 3 escenaris que crec que són compatibles. L'únic que m'agradaria dir és que són compatibles, és a dir, crec que això ha canviat, crec que des de l'11M cap aquí, i des d'abans encara més. És a dir, abans es criticava molt, jo què sé, qui feia desobediència civil criticava que anava per la via democràtica o per la via partidista i al revés, no? Jo crec que ara mateix l'exercici que hauríem de fer, o que a mi m'agradaria veure en qualsevol cas, és exercici de compatibilització. Llavors, de poder avançar, jo crec que hi ha 3 fronts oberts i que tots són igual de legítims i que haurien d'estar més coordinats i no d'estar abarallats com en alguns mesos passa. Un és la via institucional, millor que democràtic institucional, de presentar-se, de guanyar les eleccions de forma directa. Aquesta és molt difícil de fer. La llei que tenim de partits, per la llei pels mitjans que necessites cadascú, però és una opció. I segurament és la més difícil de totes. Encara que sigui difícil, crec que ajuda a aixecar consciències. Abans he posat l'exemple del partit feminista, el partit animalista, que es presenta a les eleccions europees. Normalment no treuen escons, però ajuden a visibilitzar algunes qüestions. Llavors, encara que sigui per això, crec que és essencial. 2, semblant a aquest, però probablement més factible, és el que jo pensava que passaria al 16M. És a dir, fer capil·laritzar el 15M dintre dels partits, és a dir, fer pedagogia dintre dels partits i que siguin les bases i els mandos intermitjos, els de dalt s'han perdut segurament, els que intentin canviar les coses des de dintre. S'ha demostrat que el 16M no va ser i el 17 tampoc. No sé si serà... Jo crec que hi ha alguns canvis hi ha hagut, probablement més bona voluntat que resultats, però crec que hi ha alguns canvis i crec que és un lloc interessant. Alguns partits probablement no ho faran mai perquè són massa grossos, perquè són massa monolítics, perquè tots queda molt lluny, però crec que és un lloc interessant. Qui diu partits diu institucions, és a dir, hi ha gent en el Senat, això vol dir senadors o gent que hi treballa a dintre, o gent al Parlament o al Congrés, etc., que estan fent coses molt interessants, que igual estan fent matusserament, però que no hem de matxacar-los, igual podríem tirar-los un cable, no? Un exemple clàssic és el periodista. El polític li diu que això de Twitter està molt bé, va allà, entra pobre, amb molt mala fortuna, el matxaquen i diu, us donin molt pel sac. I ara que tenia la gent de Google Calendar i el Twitter, xapo les dues coses i a més no us penso dir ni una roda de premsa. Bueno, aquell diu el tio era un parant, però ostres, era un tio convençut. Doncs intentar tirar cables en aquest, no? I l'últim, i jo el veig interessant, és la desobediència civil. Crec que la desobediència civil sense aquesta cobertura institucional és molt difícil, però si hi ha una línia institucional tan capilar com de partits és més fàcil, perquè sobretot dona legitimitat aquesta protesta. Ara bé, i aquí igual faré amics, crec que és molt diferent fer un escratxe que robar al Mercadona. Jo al Mercadona li dic robar al Mercadona i en canvi fer un escratxe o ocupar un bloc de pisos a salt li dic desobediència civil. Llavors crec que no tota la violència val i crec que hauria d'estar en consonància amb el que passi a altres llocs. És a dir, a la mesura que es pogués parlar amb partits, parlar amb sindicats i fer una desobediència compartida, o al revés, o fer una mena de política desobedient. Estaria molt bé, per exemple, ara que ens imposessin la llei verd, a veure què passaria, no? Si passaria com ha passat a les Illes Balears. Això és un exemple interessant de que no saps si és desobediència, és política institucional, és una mica de tot, i és un exemple interessant el de Balears de forma d'actuar en paral·lel. Crec que fins ara s'ha criticat els dos sectors, la desobediència critica l'institucionalisme, perquè són van a venir i la mà, i els politòlegs de pro critiquen la desobediència perquè van a venir i la mà també. Intentaria que aquests 3 àmbits, com a mínim, que fossin coherents entre ells. Després el que sigui ja no tinc idea.
un apunt més a el que deia l'Arnau, de com plantejar un panorama d'acceleració. És a dir, tot això que hem vist, no, el que mostra és que hi ha com un espai de ruptura ciutadana, no? I que a més segurament no l'englobaríem només aquí, sinó que té una dimensió més regional del sud d'Europa. No? I això una mica l'anàlisi és que demana un pas del que en dèiem la micropolítica, no? Que són totes aquestes topos, boles de la societat civil, que fa coses, no? Les PAs, les no sé què, les no sé quantos, a la política, diguéssim, més molar, no? Que és una altra dimensió. No? Jo, això, estic convençut que aquest pas s'està donant i s'està donant, diguéssim, la reconfiguració necessària, no? Una mica els vers alemanys als anys 70, no? Eren una mica de la micropolítica, el pas a la política. Això hi va haver diguéssim, una reconfiguració del sistema polític alemany, no? I aquí estem en aquesta situació, no? Com accelerar-ho? Jo crec que aquí el desafiament segueix sent comunicatiu, no? En el sentit que no n'hi ha prou amb twitters i no n'hi ha prou amb dominar molt les xarxes, no n'hi ha prou amb aquestes coses, que això ja s'està fent i s'està fent molt bé, però segueix havent-hi un problema comunicatiu, no? I això passa, crec jo, i és com un, diguéssim, que és una que no em pensava molt ràpid i molt ben alhora, no? Que no pensava jo fa mig any, també ser capaços de pensar en models híbrids. I jo crec que és trobar el model híbrid que funcioni a partir d'un pacte de mínims molt clars, que sigui molt radical amb aquest pacte de mínims, però que alhora sigui capaç de recomposar un model híbrid per afrontar el desafiament que crec jo que és simple i purament comunicatiu. I aquesta és la manera d'accelerar-ho. Concretament com? No, jo comparteixo totalment. Jo estaves parlant, i que ets quasi híbrid, just abans estava anant amb el cap. I pensava, hosti, el model de Wi-Fi, per exemple, és brutal. Per què no s'empelta amb el tema energètic, per exemple, o el tema de COP50, per què no s'empelta amb altres nostres iniciatives que han demostrat que funcionen superbé en termes objectius i comparats i intentar traspassar-les. Software lliure en la cultura, bueno, pues el tema de COP57 a la política, no? Llavors, intentar fer aquests creuaments, o que jo t'has dit hibridar, i aquesta és la paraula. Molt bé. Si gairebé 2 hores justes, a principi tanquem la sessió d'avui, si tothom vol venir. Recordeu-vos que la setmana que ve el Robert i l'Asmari d'Islàndia, venen 2 nois que venen a presentar... perdona, el dia... O sigui, la propera sessió, que és el dia... 11 de febrer. Venen l'Asmari i el Robert, són 2 companys d'Islàndia, de Reykjavik, que estan en una associació que es diu Citizen Foundation, la Fundació dels Ciutadans, i que han impulsat el software aquest de Iontys, que és un software que ja us explicaran la història a la sessió aquesta, però ells fan servir un software de participació ciutadana per prioritzar propostes, i el Best Party és un partit que va guanyar les eleccions municipals de Reykjavik, i que ells van llançar aquest software, van dir quin partit el vol agafar, i aquest era un actor i eren tots artistes, i van muntar el Best Party i van decidir agafar aquest software, i van anar a les eleccions i van guanyar, i han estat 4 anys governant a Reykjavik, tot això amb el caldo de cultiu del que és l'anomenada revolució islandesa. Estan aquí també per una cosa que estem fent a la universitat, i ens han demanat una gent d'Islàndia, de Finlàndia, que estan en un projecte que es diu Open Ministry, d'intentar fer una iniciativa de govern obert a Finlàndia, que tindran també com a bonus track a la sessió del dia 11, com a afegit, que jo crec que és interessant, també és nord d'Europa, és un altre marc cultural, no? I una altra manera d'entendre les coses, però crec que és una experiència interessant. Llavors, sobretot agraït a tots per haver vingut, agraït a l'Isma, que a part l'Isma s'ho cura molt perquè sempre retorna a temps real tot el que fa, i segurament si entreu al seu blog ja trobareu la presentació, i teniu tots els materials allà, i sí que no cal ni que us l'enviem per mail, podeu entrar al seu blog i ja està. I que ens veiem a la propera sessió, i res, que més per venir.